Bé, bona tarda a tots i benvinguts al seminari en línia de preparacions d'accions del Let's Clean Up Europe en l'edició 2021. Benvinguts, per tant, a l'edició 2021 de Let's Clean Up Europe, la 8ª edició. És una iniciativa que es va crear l'any 2014 en el marc de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus a instància de la Comissió Europea. I en aquest cas, en aquesta sessió d'avui, en la qual hi ha aproximadament uns 200 inscrits i en aquests moments ja som gairebé 100 assistents en aquests moments de la sessió, doncs una sessió que pretén presentar recursos i experiències per dissenyar projectes i projectes educatius en el marc d'aquesta edició del Let's Clean Up Europe. Deixeu-me quatre coses, quatre pinzellades o paraules clau en relació a aquesta sessió d'avui. Parlarem d'experiències exemplars, parlarem de cooperació, d'aliances, de xarxa, treball en xarxa, de compatibilitzar-ho també, per què no dir-ho, amb la pandèmia, en la situació de Covid-19 que estem vivint i esperant uns resultats de qualitat. Com sabeu, l'edició d'enguany és del 7 al 9 de maig de 2021. Recuperem, per tant, les dates habituals de realització del Let's Clean Up Europe. És el segon cap de setmana de maig. A diferència de l'any passat, que vam haver de traslladar-ho per culpa de la situació de pandèmia en el calendari per fer-lo coincidir amb el World Clean Up Day del 18 al 20 de setembre. Una edició 2020 en què, tot i la situació que estàvem vivint, vam fer a tot Catalunya 167 accions amb més de 3.200 participants i amb més de 32 tones de residus recollits. Com us deia, en el marc en aquesta vegada del World Clean Up Day, que agrupava accions de neteja a 165 països de tot el món amb més de 11 milions de participants a tot el món. La inscripció està en marxa ja, com sabeu, des del dia 1 de març i acabarà el 15 d'abril. Per tant, afanyeu-vos a inscriure la vostra acció el més aviat possible. Tenim ja més de 70 accions inscrites a hores d'ara i esperem evidentment, aconseguir dades aproximadament com edicions anteriors. Aquest any tenim, com us deia, una sèrie d'experiències exemplars, però abans d'aquestes experiències exemplars, 5 en total, tindrem una presentació per part del Catalunya Clean Up Challenge, amb el qual vam establir ja l'any passat una col·laboració a través de l'ús d'una app que es diu Litterati, una col·laboració que finalitza aquest any el 5 de juny, en la data en la qual celebrem un spin-off d'aquest Let's Clean Up Europe, que és la Ultra Clean Marathon, que farà la seva 3a edició. Dir-vos també que, per aquells que no ho sapigueu, tenim en la web del Let's Clean Up Europe de l'Agència de Residus un manual per organitzar una acció, manual que, en la mesura possible, anirem actualitzant perquè en tot moment l'acció que us proposem sigui compatible amb la situació que tinguem en el moment oportú de realització, en relació a la pandèmia. Res més, comentar-vos només per sobre que aquesta sessió serà gravada i que disposareu al final de la mateixa d'un espai per fer consultes. Aquestes consultes les podeu traslladar a través del xat que teniu en la pestanya per sota de la pantalla del Zoom. Hi ha una pestanya que diu xat, doncs a partir d'aquí podeu plantejar les vostres preguntes. En la mesura possible, formuleu-vos-les amb indicació de quin dels ponents voleu adreçar aquesta consulta. I res més, donar les gràcies, com no podia ser d'una altra manera, a tots els ponents que participeu en aquesta sessió i els col·laboradors de l'Agència de Residus, que són la Diputació de Barcelona a través de la Xarxa de Ciutats i Pobles per la Sostenibilitat i Escoles Verdes, la Xarxa d'Escoles Verdes del Departament de Territori i Sostenibilitat. No ho he fet, soc l'Alfred Vara, responsable del Departament de Prevenció i Eficiència dels Recursos de l'Agència de Residus i principal promotor d'aquest esdeveniment. Sense més, dono la paraula a la Mireia Pedrós, que us explicarà els trets més significatius en relació a l'edició d'enguany de Let's Clean Up Europe. Mireia, quan vulguis. Moltes gràcies. Deixeu-me que us comparteixo el meu... Veieu la meva pantalla? Sí? Encara no. Encara no, Mireia. Vaja. Doncs sí que comencem bé. A veure, ara. Molt bé. Ara la veieu? Ara sí. Ara sí. Vale, perfecte. Doncs si ja veieu la pantalla, veureu la presentació més enllà de les recollides i un projecte educatiu. Per què hem volgut posar aquest títol? Doncs perquè enguany volem enfocar sobretot en un any de pandèmia amb el qual hem vist que, malauradament encara continuem. Hi ha certes activitats que per sort les podem fer i moltes són les del medi natural. Tenim moltes entitats que han seguit treballant-hi, que han fet en petits grups, en reduïts. Veiem que les escoles és un punt amb el qual ha pogut i ha replicat moltes d'aquestes activitats. Aleshores, amb Escoles Verdes vam decidir buscar diferents bons exemples amb els quals integraven aquesta acció que és singular, que és una acció de neteja en un espai, per intentar-ho integrar en projectes educatius, en el marc dels projectes educatius. I avui el que veureu és com es pot anar integrant. A nivell europeu i a nivell mundial, com us ha dit l'Alfred, aquesta sessió, aquesta setena edició es va posposar el mes de setembre, amb la qual cosa ens vam unir en el World Clean Up Day. Al final vam ser 165 països, amb els quals hi van haver més de 11 milions de persones participant en aquesta edició. A nivell de català, al final de tot, que s'haguessin realitzat van ser 167 actuacions. No està gens malament, tenint en compte que hi van haver més de 3.200 persones participant. Aquest any ens tornem a engegar. Per què? Doncs perquè, fixeu-vos en els gràfics, aquí us he posat una mica l'evolució d'aquesta campanya, que ja ara enguany comencem la 8a edició. Si us fixeu en el gràfic de dalt, hi ha la proporció de participants que hi ha i els quilos recollits. Si observem una mica, ens n'adonem que normalment és per persona uns 4 quilos, però en aquesta edició d'enguany han arribat, tot i ser 3.200 persones, han arribat a recollir, com a mitja, 9 quilos per persona. O sigui, per nosaltres aquesta campanya, com a Agència de Residus i com a administració responsable d'una bona gestió dels residus i de promoure mesures de prevenció, per nosaltres diríem que és un fracàs en cert punt que hi hagi tants residus mal gestionats i que estiguin abocats en espais naturals. I això ens fa obrir els ulls que hem d'actuar cap a fer bones pràctiques per evitar això. I ens entusiasmaria que aquesta campanya cada cop anés minvant. Però la veritat és que els números ens van dient que no, malauradament. Si ens hi fixem en nombre de participants, en accions de participants i municipis, a excepció de l'any passat, que és un any estrany i un any, lògicament, totalment excepcional, la campanya va pujant d'activitats. Ara actualment estan inscrites una 70a d'activitats i creiem que també anirà pujant. Quines són les novetats d'enguany? Doncs, tal com us ha comentat l'Alfred, tenim un punt àlgid que és del 7 al 9 de maig. Aquest és el punt àlgid, però actualment a nivell europeu el que es va dir és siguem una mica més amplis perquè és una situació amb la qual no hem superat la pandèmia i, per tant, fem que les accions poden anar des de març fins al novembre. Què és el que busquem? Per tant, el registre, nosaltres intentarem que totes vagin cap allà, cap al maig, però sí que som conscients que si es posposen, etc., doncs el registre està emparat d'aquesta part de mobilitat. Què és el que busquem enguany? I sobretot per superar aquest punt de que no anem repetint any rere any de netejar les mateixes zones, sinó que un cop fem una acció de neteja, creiem que és bàsic debatre amb els participants, amb la gent que hi ha participant, amb tots els voluntaris o amb els passavolants, etc. Mesures, quines mesures de prevenció, quines mesures de correcció hauríem de posar en aquell espai per evitar que torni a estar brut els següents 2 mesos o 3 mesos. Hem de ser capaços de fer com una mena de pluja d'idees per debatre i perquè justament amb aquelles persones que han dedicat el seu temps. Amb aquestes idees que recollim, nosaltres us demanaríem que, per un costat, si ens les voleu fer arribar, a nosaltres ens aniria molt bé tenir-les, però alhora també les fem arribar a l'autoritat competent d'aquell espai. Per què? Doncs perquè ells tindran una idea clara de dir, ostres, doncs jo tinc certes acumulacions en aquests espais que aquesta gent m'han netejat. I allà poden adoptar. Nosaltres, per facilitar aquesta fase de pluja d'idees, en el pack de neteja, que de totes les accions de neteja, facilitem un document amb el qual podeu escriure i podeu apuntar aquelles accions en funció de les zones. Lògicament, està obert perquè vagin sortint més idees. Quines altres coses ens agradaria amb aquesta campanya? Doncs justament l'objectiu d'aquest seminari, potenciar i emmarcar aquesta acció singular, com dèiem, amb un projecte educatiu. Per això, juntament amb el Departament de Territori i Sostenibilitat i amb el Departament d'Ensenyament, es va crear un model sostenible, un model de transferible, perdoneu, de servei comunitari. Després, més tard, veureu el link on estan amb la resta de models transferibles que s'han fet directament des d'ensenyament. I un altre punt que al final ho tornaré a explicar, enguany un punt àlgid que fem de la campanya com cada any és aquell repte esportiu, l'Ultra Clean Marathon. Molts de vosaltres ja sabreu què és, però per aquells que no sapigueu és una cursa que el que busca és mentre corres reculls els residus. Per què? Doncs perquè amb una ruta que fem anem passant, diguem, deixant un rastre i és córrer per la natura i córrer per un projecte ambiental. Es fan equips i corren per entitats que treballen de custòdia. És un projecte que vam fer conjuntament amb la Setmana de la Natura per unir el Let's Clean Up amb la Setmana de la Natura. De dir, nosaltres aquests espais els volem nets, els volem cuidats i els volem que treballem per aquelles entitats que treballen dia rere dia en aquells espais. Doncs aquesta és una acció exemplar, que en diem, i del qual també connectem aquí el Catalunya Clean Up Challenge, que després molt bé us explicaran. Què és un altre punt importantíssim d'aquesta campanya? Per nosaltres, la qualitat de les dades. I avui en faré molt i molt especial incís. Per què? Perquè per nosaltres la qualitat de les dades és bàsica. I per què és bàsica? Doncs mireu, us posaré un exemple. Molts de vosaltres sabreu que dins de les directives n'hi ha una que es diu la SUP, que és la dels plàstics d'un sol ús. Doncs bé, una part de les seves dades neix gràcies a una cosa que es diu les caracteritzacions, és a dir, d'analitzar diferents recollides que es fan a diferents espais d'Europa, de diferents platges, i es van adonar de quins eren els residus més habituals. I amb aquesta va ser, a nivell argumental i a nivell de tenir unes dades de qualitat... Puedo quitar la imatge. Em sembla que algú té el micro... Ara, molt bé, cap problema, no pateixis. Doncs, per tenir unes bones dades de cara a recolzar polítiques, a recolzar estratègies específiques, de treballar amb les empreses dins el marc de la seva responsabilitat ampliada de productor, de treballar per veure quines, per adequar les nostres pròpies polítiques i plans estratègics que nosaltres fem com a administració. Per diferents àmbits, la qualitat de les dades és bàsica. Per això us explicarem 2 maneres amb la qual creiem que les escoles sou i les entitats, etcètera, sou bàsiques. Per què? Perquè alhora coneixereu un mètode i una terminologia i uns protocols amb els quals a nivell universitari i a nivell de ciències ciutadanes s'utilitzen. I ben fets, aquests materials, nosaltres en podem treure molta informació. Aquest és el que nosaltres en diem les caracteritzacions i, per l'altra banda, la part de la geolocalització, que aquest ja el connectarem directament amb la següent ponència que vindrà després de mi. I totes elles són utilitzant unes apps. Podem fer-ho en versió paper, però també ho podem fer, que creiem que també està bé fer-ho en versió app. Bé, què més tenim? Doncs, com sempre, ja sabeu que acabada una actuació de neteja, sempre us demanem que feu fotografies, que les etiqueteu. Aquí teniu els hashtags. Veureu que abans, els que us heu connectat abans, teníeu el vídeo resum. Aquí teniu el link del vídeo promocional que el teniu a la pàgina web. Nosaltres en traiem els top 10, que ara us els ensenyaré, a nivell global, i si tenim bones dades podem treure per zones de neteja, i aquesta qualitat de dades obtinguda, que ens dona idees de pes, d'unitats, de volum. Mireu, només perquè us dono unes dades del 2020, vam treure 32,5 tones, de les quals aquí podeu veure una mica la distribució. Per què, com es diu, què destacaríem? Doncs quin tipus de residus trobem habitualment? Si trobem, per exemple, molts pneumàtics o trobem molts residus d'aparells electrònics, doncs podem treballar amb les empreses productores, etc. Perquè, com es diu, perquè també se'n facin càrrec. Perquè també és important que ajudin i que canviïn certes estratègies comunicatives. O, per exemple, amb els envasos hi podem plantejar altres alternatives de sistemes de retorns, etc. Podem tastar si hi ha sistemes de recollides que són més eficaços o menys. Quins són els top 10? Mireu, aquests que són els 10 objectes més representatius, aquest és el del 2019, perquè el 2020 realment es van fer molt poques caracteritzacions, una de les quals la tindreu després, però ja veieu què són. Què ens serveix com a nosaltres i vosaltres? Si feu utilitzadeu segons quines, com es diu, aquestes apps, doncs podreu tenir els vostres top 10 i després podreu comparar amb el que ha estat a nivell tot català. I podreu veure per què. A nivell d'espais naturals, del servei comunitari, tota la documentació que tenim, doncs podreu treballar-ho a nivell de degradabilitat. I amb això és un punt afegit de cara als vostres alumnes. Aquí us marquem una mica els reptes. Us deia que teníeu, com es diu, amb el pack de neteja, tothom rep el de mesures preventives i correctores, que és aquest document que veieu aquí a dalt a mà esquerra. Doncs és aquest, i del qual després el podeu fer arribar a l'autoritat competent i us agrairíem que ens el féssiu arribar nosaltres també, per fer un seguiment. Després tenim els tres reptes que us marquem. Un de la geolocalització, que no m'extendré perquè després tindreu unes presentacions especials. El repte de la caracterització, que dependrà de la zona i amb el qual anem a comptar unes unitats, i dels microplàstics. Llavors, amb aquest utilitzem una altra metodologia que aquells que estigueu més interessats, això és ideal per platges. Doncs, aleshores, us engresquem que utilitzeu tota, com es diu, aquesta metodologia. Penseu que quan vosaltres feu la inscripció ja marqueu i teniu els hipervincles de tot. Si participeu en una caracterització, i molt ràpid, què és una caracterització de platges? Una caracterització és comptar exactament tot allò que hi ha en una àrea concreta. És una àrea petita, són 100 metres per 6 metres, no és gaire. I això es pot fer amb 4 alumnes. I és comptar exactament tot el que hi ha. Anar-ho apuntant, ja pots entrar directament en aquesta app, per exemple, si és platja, Mar Nova, i amb el qual pot ser offline. Si no, podeu utilitzar la fitxa que nosaltres us donem, que us enviem amb el pack de neteja, hi ha una fitxa escrita, amb el codi QR per entrar a l'aplicació, i directament aneu comptant. Aquí veieu a baix a la foto que la gent, llavors, un cop ho ha comptat, ho separa per pilonets, etc., i pot fer més el comptatge. Però si ho aneu agafant directament, ja teniu les dades al moment. Després, la resta de lloc de neteja, aquí ja, si només que separeu per les grans fraccions, que envasos de plàstic lleuger, envasos de vidre, cartró i resta, ja n'hi ha prou perquè aquesta és la de recollida selectiva. A no ser que trobeu alguna cosa com rodes, etcètera, que aquest el portem al punt verd o ho treballem justament amb l'Ajuntament. Si feu més transectes perquè teniu molts estudiants o perquè són molt motivats, etcètera, o perquè vols que tothom ho faci, cap problema. Després farem la mitja amb tots els transectes. Es pot fer perfectament. Si utilitzeu el de boscos, doncs és exactament el mateix. L'única cosa és que és una aplicació diferent. Aquesta aplicació es diu e-Litter i centren les dades per la mateixa manera. Sapigueu que l'anterior, la de Mar Nova, ells hi envien directament totes les dades que nosaltres generem a l'Agència Europea de Medi Ambient, que també té una app específica i estem tots connectats. Aquest veieu com es fan el transecte. És marcar-ho, però marqueu les puntes i després amb els alumnes és anar agafant. És molt senzill. Realment no és gens complicat i es geolocalitza el punt d'inici i el punt de final. Tot això està explicat i també, a més, també teniu aquest que us deia del servei comunitari, que vam fer una guia, vam fer el model transferible, amb el qual el que nosaltres us engresquem és que treballeu el temps de degradabilitat dels residus, que és els que trobeu. I aquí teniu molts exemples de molt treball profund que podeu fer. Perquè el que es tracta d'aquesta campanya és canviar una mica el xip del que nosaltres comprem, del que nosaltres consumim. Per què? Doncs perquè després canviem també el que nosaltres produïm. Si nosaltres volem participar, molts de vosaltres ja us heu inscrit, hi ha una aplicació a través del sistema de la pàgina web, amb el qual ens podem inscriure fins al 15 del 4. Ara fem la primera tongada d'inscripcions, d'acord? Per què? Doncs pel mes de maig, essencialment. I és entrar, registrar l'actuació i després quan és el punt àlgid al maig. Ara, que la voleu fer abans, que la voleu fer després, doncs sí, ja hi ha accions inscrites que es fan al març i n'hi ha que ja es faran coincidir amb la Ultra Clean Marathon del 5 de juny. Doncs totalment vàlid. La idea és que vosaltres us inscriviu, rebreu el pack i després fem la valoració. Que voleu inscriure més d'una actuació. De moment està previst per una sola, però a mesura que veiem que ja hi ha més demandes anirem obrint el sistema. De moment hem fet una acció perquè el que enviem és un pack reutilitzable. Aquí teniu a la pàgina web, que aquí veieu l'adreça, teniu tota la informació, tot el material, no només dels vídeos aquests promocionals, teniu com inscriure les accions amb l'hipervincle, l'agenda, un cop estan inscrites que surt cap a una agenda. Teniu tot aquest material totalment obert. Aquí altres recursos és on teniu tots els protocols. Aquí teniu sempre centre. Si sou nous usuaris, doncs us doneu d'alta. Si no us en recordeu, doncs heu oblidat la contrasenya i si no ens envieu un correu electrònic aquí Setmana Prevenció. Però és relativament senzill. Entrem en dues fases, una d'inscripció i una d'entrar l'activitat. Com veieu aquí, ja identifiquem les peces recollers, les identificaràs i faràs la caracterització, sí o no? Ja t'ho pregunta. Al final de tot tindrem un mapa així, que aquest és el mapa actual del 2021, que hi ha 71 accions i més o menys les anem situant. Aquesta blava d'aquí seran les Ultra Clean Marathon, les que siguin del 5 de juny. Ja hem posat el 18 de setembre per si algú s'anima a fer-ho ja directament pel World Clean Up Day. Hem anat preparant el sistema perquè ja preveiem que hi pot haver èpoques, hi pot haver que ara empreses o entitats que diguin no, mira, pel maig no ho veig clar, però ho passo pel setembre. Bé, doncs ja es pot inscriure, ja rebrà el pack i ja està. Tenim un manual que l'estem adaptant i que en breu estarà publicat i que hem introduït tot el concepte que hem après d'aquesta època de pandèmia, amb la qual posem recomanacions de lògiques de seguretat, de nivell en situacions de pandèmia. Evidentment que això depèn de la situació en aquell moment. Si en el vostre municipi o tenim tancament municipal, doncs farem el que podrem fer. Si tenim tancament de restricció de 6 persones o de 10 o el que sigui, això anirà vinculat a l'actuació i al que ens marqui el Procicat. Ara podem anar-ho fent i podem anar fent els registres, que després les podem fer al maig, perfecte, que les hem de posposar un mes, doncs les posposem. Jo crec que hem de tenir una mica de cintura i d'anar-ho i de fer coses una mica amb lògica. Hem de sempre recomanar i per sobre de tot hi ha la seguretat. Aquí teniu tota l'explicació. No em faré èmfasi perquè està bastant ben explicat de com es fa una acció de neteja i tots els passos que teniu, però penseu que teniu models de cartes per si heu de fer la carta en els vostres ajuntaments, si heu de fer un registre dels vostres voluntaris, si heu de demanar drets d'imatge, tot ho teniu aquí. Teniu tot un exemple i només és anar agafant. El material d'eines de comunicació, igual que en totes les nostres campanyes, tot és en obert i podeu agafar el que vulgueu, podeu utilitzar lliurement tot el material que vulgueu i el podeu personalitzar. El pack de neteja que rep és un pack amb el qual està composat d'aquest material. 10 bosses grans, 20 reutilitzables petites, 5 guants reutilitzables. Enguany no donem la caixa de 100 guants d'un sol ús perquè creiem que és un element només d'un sol ús i no hi estem, intentem minimitzar-ho. La percanta de resultats, aquest d'objectiu aconseguit però que marques els resultats que has obtingut amb un retolador vileda normal i corrent. Després, els cartells de seguretat, de les normes, etc, que és bàsic que l'expliqueu abans de començar qualsevol acció de neteja. Les mesures aquelles que us deia de prevenció i després les dues fitxes, ja sigui de bosc o de platges, amb el codi QR perquè aneu inscrivint. Llavors, que no ho podeu fer-ho? Nosaltres ens encantaria que totes les accions féssiu aquests 100 metres per 6 metres per tenir més bona qualitat de dades. Però que no podeu, doncs us centreu només en les grans coses i ja està. I finalment, el repte esportiu del 5 de juny, amb el qual aquells que vulgueu fer l'acció de neteja i després digueu, ostres, doncs jo vull fer, per què no, fer un equip amb els nanos, etc, o amb els pares, o vés a saber, o teniu un institut que té la part d'esport i voleu fer, doncs que sapigueu que existeix aquesta carrera amb la qual el tema és córrer per la natura. Es farà, és un dissabte, es fa des de Terrassa fins a Barcelona i... Perdoneu. I específicament és dedicat a entitats i a córrer per la natura. Teniu aquí tota la informació. Nosaltres us animem a que si voleu participar-hi, doncs encantats. I si voleu organitzar una acció de neteja en el marc del recorregut, perfecte. Hi ha diverses maneres de participació. No em vull estendre més, perquè em sembla que ja m'he passat. Teniu aquí les meves dades i qualsevol consulta, doncs, encantats. Ara passarem pas... Espera que tanco. Passaré pas a en Robert, que ens presentarà el Catalunya Clean Up Challenge. Robert? Hola, Mireia, gràcies. Bona tarda a tothom. Comparteixo la pantalla. Em dieu si la veieu? Perfecte. Hola, bona tarda. Sí, efectivament, us anem a presentar el Catalunya Clean Up Challenge. Bàsicament, el que us explicarem és qui som, què fem i què us proposem. Som un repte. Estem plantejats com un repte. Som un col·lectiu que ens hem plantejat arribar a 100.000 peces de brossa recollides del nostre entorn el Dia Mundial del Medi Ambient, que és el 5 de juny, com explicava la Mireia. I ara mateix portem 90.000, hem superat ara aquest cap de setmana, estem vora dels 600 participants. Ens fa molt de goig que estem col·laborant amb 53 entitats d'arreu de Catalunya i com veieu aquí al mapa, sobretot el que són zones costeres i potser 50 quilòmetres cap a dins, tenim bastanta presència, però tenim recollides en 31 comarques de les 42 i més de 100 municipis. Ens agradaria que realment tot aquest mapa estigués molt brut, perquè al final voldria dir que està més net, no? I aquest és el nostre repte. Tenim 5 objectius, aquí els veieu: conscienciar, reduir, prevenir residus, reciclar, educar, i no ens volem quedar aquí. M'agrada molt el que deia la Mireia de la mentalitat d'actuar, de trobar causes i solucions. Pensem que el Catalunya Clean Up Challenge va d'això, i ara en parlarem, per poder actuar a partir de dades i després per reproduir el model. Aquí, si veieu, cadascun d'aquests 5 objectius comença per una lletra, que si les fiquem totes juntes és una paraula molt maca, que és crear, perquè nosaltres el que diem és que volem crear un món més sensible, gent més conscient, més empoderada, perquè no és la meva brossa, però sí és el meu planeta. Aquest és el nostre eslògan que ens anima a recollir i estem convençuts que amb l'ajut de tothom podrem arribar-hi. Què és el que fem? Ja ho heu vist. Les presentacions després les passaran. Hi ha un vídeo, si el voleu mirar, per un tema de temps preferim no passar-lo ara aquí. Però la nostra idea és que recollim brossa, però també en generem dades i les compartim. I com deia abans, actuem a partir d'aquestes dades. És molt senzill participar-hi. És simplement instal·lar-se una aplicació que es diu Litterati, posar un codi, que és Catalunya, i ja estàs dins. A partir d'aquí, cada cop que hagis de recollir una peça de brossa, abans de recollir-la li fas una foto. L'aplicació directament geolocalitzarà la ubicació i després el que s'ha de fer un cop a casa és pujar-ho al núvol i etiquetar, és a dir, dir-li què és cada cosa. Això, si us ho pareu pensar, té dues avantatges. Una és el tema de les dades, que fèiem èmfasi abans. És molt important, això de les dades, i després explicarem per què. I el tema de que en una situació com la Covid, per exemple, penseu que això podem recollir on vulguem i quan vulguem. És a dir, aquesta eina ve a complementar les accions que tants grups i tanta gent fa, de dir aquest dissabte a les 10 del matí, 2 hores, tots cap allà, i que amb la Covid ha sigut complicat. Això és complementari, és a dir, aquí l'enfoc és diferent. Aquí és participa on tu vulguis i quan tu vulguis. I això què vol dir? Això vol dir que tothom pot participar, perquè tothom pot incorporar això al seu dia a dia. Si vas a passejar, per què no? Recollir al mateix temps. Si vas a passejar el gos, per què no? Recollir, encara que siguin 3 peces. Si vas a la platja a relaxar-te, per què no? Al tornar pots agafar 4 peces. I penseu que el que estem agafant, i ja portem 90.000, és d'una en una. Les peces, ho sabeu tots, s'agafen d'una en una. Per tant, ens agrada molt cada peça hi compta, i això és el que nosaltres diem que és l'efecte papallona. O sigui, d'una en una pot semblar que no és massa cosa, però al final d'una en una, quan les sumem totes juntes, i aquesta és la gràcia, podem generar un impacte perquè actuem com a comunitat i com a equip. Aquí veieu els logos de les 53 entitats. Les tenim agrupades en 4 blocs. Un és l'administració pública, molt ràpid perquè sé que hi ha alguns ajuntaments, col·laborem amb ajuntaments. El primer va ser el d'Alcanar, treballem amb consells comarcals. El primer ha sigut el del Montsià, i amb ells el que estem fent és, s'han adherit a partir de decrets signats on s'han compromès a organitzar accions de neteja, i és el que estem fent. Ens estan passant contactes d'instituts. Per exemple, aquest divendres passat, la setmana passada es va adherir l'Ajuntament de la Ràpita. Ens han passat ja el contacte de l'institut, hem estat parlant aquest cap de setmana, ja han publicat l'adhesió i ara el que es tracta és de concretar, i em consta que ja s'han inscrit inclús una acció. Això és el que busquem, busquem una miqueta aquestes sinergies i, per exemple, com que busquem sinergies amb el Consell Comarcal, el que estem fent és hem muntat reunions amb els 12, en aquest cas de Montsià, els 12 regidors de Medi Ambient, per buscar com treballar junts i ser més eficaços. Intentem treballar com a col·lectiu. Amb els espais naturals el mateix. A partir d'un contacte ens ha sortit un altre. El regidor de Medi Ambient del Sant Jaume ens ha passat el contacte del Parc Natural del Delta de l'Ebre, i el Parc Natural del Delta de l'Ebre, quan hem parlat, ens ha dit escolta, muntem una reunió tots els parcs naturals de Catalunya per veure si podem introduir aquest concepte als visitants dels parcs. I això és en el que estem treballant. Per tant, sempre busquem aquest efecte papallona i aquest efecte de sumar i pensar que individualment podem fer alguna cosa, però col·lectivament podem marcar la diferència. I això ho volem incorporar en el dia a dia de la gent. Aquí viu associacions. L'únic que puc dir és gràcies. Realment el teixit associatiu que he tingut la sort d'anar descobrint és espectacular aquí a Catalunya. Ens agradaria poder col·laborar moltes més i un altre cop el que fem és complementari a el que cadascuna fa i sempre busquem aquestes sinergies, ja sigui organitzar un taller conjunt, intercanviar informació, dades, experiències. Hi ha una associació de fotografia, per exemple, vam fer un concurs de fotografia. Al final, tot suma, no? Això és el que busquem. Si parlem d'empreses privades, les empreses privades busquen un altre tipus de benefici, no? El que busquen, per exemple, normalment és el que en anglès diuen engagement, que seria com incrementar el compromís dels treballadors a través de treballar en equip. Aquí tenim un parell d'exemples, aquí a l'esquerra. Una empresa que es diu DXC Technology, multinacional, 90.000 treballadors a tot el món. Aquí a Catalunya han fet un repte d'un mes, van començar el dia de Sant Valentí, amb l'excusa allò dels enamorats de la natura, una activitat que van fer, i han recollit 5.000 peces, vam tancar-ho aquesta setmana passada. O un banc digital, BNC10, on gent molt jove, aquesta setmana passada també va publicar un vídeo i després la responsable de màrqueting ens va dir que van quedar encantats perquè com a activitat d'equips ho van passar-s'ho molt bé, van fer uns vídeos i el més maco ho van penjar a les xarxes socials animant a la gent a participar i hi ha fotos espectaculars davant mateix de la Sagrada Família i fa molt de goig. Altres coses que busquem, mateixa filosofia, efecte papallona, busquem sinergies. Per exemple, avui és el Dia Mundial de l'Aigua, com segur que tots sabeu, estem fent un sorteig amb una empresa que es diu Happy Agua. Per què? Perquè ells el que fan són ampolles multiús. El millor residu estem convençuts que és aquell que no es genera, per tant tenim sinergies, perquè ho hem trobat, fem un sorteig de 3 botelles, que per cert, si voleu participar fins a mitjanit podeu fer-ho. O una ràdio ens va entrevistar, quan van explicar-li aquest concepte ens va oferir directament el tema de cada setmana donar les dades. Si parlem d'internacionalització, el mateix. Hem pensat per què si això ho fem a Catalunya no podem estendre-ho. I amb l'ajut de diverses empreses, aquí les teniu, Berri, Catalunya Hotels, DXC Technology i Litterati, ho hem estès a tot el món, tenim recollides al Japó, als Estats Units, al Qatar, i hem recollit en un mes més de 30.000 peces, amb més de 100 participants, també estem molt satisfets. Però una miqueta és la idea, si això va bé aquí a Catalunya, intentem portar-ho més enllà. Centres educatius. Aquí teniu la llista dels centres amb els que estem treballant o estem en converses, per començar-hi. No m'estendré aquí perquè després tenim 2 exemples de l'Escola Montsant de Reus i de l'Institut Sol de Riu d'Alcanar. 2 exemples molt exitosos i que crec que poden ser molt inspiradors. I el que vull ara comentar ràpidament és el tema de les dades, que ja la Mireia comentava la importància. L'aplicació Litterati el que fa és que cada fotografia que prenem la geolocalitza de forma automàtica, és a dir, sap exactament on és. I després, manualment, li hem de dir quin objecte és, quin material és i quina marca comercial és. Això després va a una base de dades conjunta i això és molt important perquè és el que ens permet entendre quina és la petjada de residus que tenim en un lloc concret, perquè no tot arreu és el mateix. Podem tenir dades consolidades i promitges, però saber exactament al meu poble, a la meva platja, a la meva plaça, què tenim, és una forma de fer-ho. I això, a partir de dades, és on volem buscar solucions. A partir d'aquí, amb dades, m'ha agradat molt quan la Mireia ha nombrat el de la responsabilitat ampliada de producte, som uns enamorats d'això, el Catalunya Clean Up Challenge, perquè podem influir en els actors. I no és només empreses, també és consumidors, també és administració. I tenim diversos exemples. Un, que no és nostre, però crec que és un bon exemple, és una empresa important d'Holanda que va decidir eliminar els plàstics dels seus caramels quan li van venir amb dades de Litterati i li van ficar 17.000 fotos damunt de la taula. I amb aquest concepte de responsabilitat ampliada va dir, ostres, això no pot ser. Jo no puc ser una empresa que em permeti això, no? A Catalunya Challenge hem fet el mateix. Hem anat a veure una empresa, ens hem reunit amb ells i els hem ensenyat que el 5% dels productes que hem recollit i documentat fins ara són seus. Evidentment, no són ells els que ho deixen abandonat, però tenen una responsabilitat ampliada. A partir d'aquí ens han dit que estan estudiant el cas per intentar introduir publicitat als seus anuncis de televisió enfocada a reciclar. Ho faran o no? No ho sabem, però amb dades pots intentar influenciar. De la mateixa manera que els compartirem més dades perquè vegin punts negres i veure si poden ficar col·lectors dels seus productes en aquests punts. De la mateixa manera, quan hem analitzat les dades i veiem que prop del 20% dels productes que estem recollint i documentant són envasos i sabent que s'està treballant una llei ara de residus, nosaltres pensem que el millor sistema és anar a un sistema de dipòsit, de devolució i retorn i copiar el que s'està fent exitosament en altres països on s'està per dalt del 90% de recollida quan aquí estem segurament al voltant dels 25 o 30%. Per tant, això són exemples de coses que sense dades és molt difícil fer i amb dades estem treballant-hi. Què us proposem? Molt ràpid. Us proposem el que ja hem comentat replicant-ho, efecte papallona, que participeu on i quan vulgueu, que incorporeu això al vostre dia a dia. Qui vagi a córrer, quan corre, per què no? Si veu alguna cosa que ho fotografi, ho documenti, ho reculli, si va a caminar, si vas a passejar, etcètera. I després, més concretament, als centres educatius, I tampoc entraré a fons perquè és el que ara us explicaran, però bàsicament el que veiem és, la proposta que us fem és treballar a través d'aquesta aplicació sensibilització amb els nanos, crear reptes propis, i aquí el que demanem és, el que proposem és tenir el repte Catalunya Clean Up Challenge com una espècie de plataforma, de paraigües, del qual pengen els altres reptes, de forma que a la mateixa idea sempre sumem, perquè pensem que és quan podem actuar com a col·lectiu i fer més esforç davant de les empreses, davant de buscar solucions. I llavors us proposem que creeu els vostres propis reptes, us proposem que integreu tot això en els vostres plans educatius, i veureu exemples, i molt important, que utilitzeu els vostres alumnes per involucrar les famílies. Aquesta és la proposta que us fem i ara us explicarem exemples. I ja com a última slide, us animem a participar, on vulgueu i quan vulgueu. Us demanem, si us apeteix, que us feu entitat col·laboradora del Catalunya Clean Up Challenge i creeu els vostres propis reptes connectant-los al Catalunya Clean Up Challenge. Ja sigueu administració, sigueu empresa privada, escola o associacions. I us proposem, com ja us han animat, a que també registreu les vostres pròpies accions al Let's Clean Up Europe. Així que això és tot per part meva i si hi ha preguntes, molt content d'intentar solventar-les. Gràcies. Perfecte, moltíssimes gràcies, Robert. Anirem anotant totes les preguntes que tingueu, les aneu anotant en el xat i després l'Anna les va anotant i donarem pas. Ara passarem a un primer exemple del Catalunya Clean Up Challenge fet de la Marina, ens explicarà des de l'Escola Montsant de Reus. Marina. Hola, bona tarda. Soc la Marina de l'Escola Montsant de Reus i es veu? Perfecte. Molt bé. Qui som? Nosaltres som una escola petita d'una línia situada a la ciutat de Reus, a la zona nord de la ciutat, i estem envoltats d'una zona natural, estem al costat d'una riera, que sempre està molt, molt bruta, i de tota una zona amb olivers i diferents tipus de vegetació. D'aquí va sortir la primera necessitat, ja fa molts anys, de participar en el projecte de Let's Clean Up Europe, que sempre ha funcionat molt bé a la nostra escola i ha tingut molt de seguiment. La proposta del Litterati ens va arribar a partir d'una família que estava molt vinculada al Catalunya Clean Up Challenge. I el que vam fer primer és simplement divulgar la informació del Catalunya, de les propostes que ells feien, i al cap de poc ens vam adonar que per involucrar més les famílies havíem de crear la nostra pròpia llicència escolar, que ens va costar prop d'uns 25 euros, i per poder crear així el nostre propi repte a partir del moment en què crees la teva llicència escolar, tens accés a una sèrie de dades i a poder-les consultar. I pel preu que costava, que a més tenia una vigència de 3 mesos, ja ens quadràvem arribar així al juny. Així que el primer que vam fer va ser enviar uns documents a les famílies, molt senzills, amb instruccions molt senzilles de com pujar-se a l'aplicació i com inscriure's al nostre repte, com a Montsant. D'aquí vam crear un logo, a partir del nostre logo d'Escola Verda que ja teníem. Nosaltres fa molts anys que som Escola Verda i tenim una direcció molt receptiva amb totes les propostes que es fan des de la comissió i també el claustre, també s'ha de dir que és un claustre molt participatiu, igual que les famílies. Vull dir, amb això tenim molta sort, ja fa molts anys que estem sensibilitzats amb totes aquestes propostes i sempre que hi ha projectes d'aquests intentem tirar-los endavant. A partir d'aquests dos documents, les famílies ja van començar a posar-se a l'aplicació i van començar a participar. Els objectius que ens van plantejar d'entrada van ser, primer, un tema d'educar en valors, de sensibilització. Al poc d'haver fet el nostre repte ens va adonar que la motivació que tenien els infants de primària en utilitzar dispositius mòbils ens ajudaven molt a que les famílies s'animessin a participar-hi. I les famílies el que també ens van dir és que s'adonaven que a partir d'aquestes activitats els seus nens, els nostres alumnes, els infants, veien deixalles que abans s'havien acostumat a veure i que ja no les veien com una cosa que els feia nosa, sinó que ja s'havien acostumat i que a partir d'aquesta activitat se n'adonaven, que per tant era com que l'objectiu de la sensibilització l'estàvem aconseguint. El segon objectiu era mantenir net l'entorn natural del centre ja que nosaltres un cop a l'any participem en la Let's Clean Up Europe, com ja he dit abans, però això era insuficient. Un cop al curs escolar, els de 5è hi participen, però al cap de pocs mesos ja torna a estar tot molt brut. Com que això va enganxar en confinament municipal, hi va haver molta participació, les famílies veien que era una oportunitat de sortir en família i vam tenir molt bona rebuda. La idea és que quan acabem aquests 3 mesos intentar fer un tractament de les dades, com ja ha explicat el Robert, i posar-nos en contacte amb l'autoritat competent per mostrar-los els resultats i a veure quines accions són les que podem realitzar. Com ho fem? Vam començar plantejant-nos un repte petit de 2.000 peces fins l'1 de juny, però en 2 setmanes ja pràcticament l'havíem aconseguit i ens vam haver de plantejar un nou repte de 8.000 peces, que aquest de moment el mantenim, ja portem 6.000 i pico peces, així que penso que l'aconseguirem ràpid. Per tant, de moment ens està funcionant molt bé. El plantegem com un repte col·laboratiu i no competitiu, tot i que l'aplicació aquesta et marca un top 10 de les 10 persones o, en el nostre cas, famílies que participen, les peces que ha recollit cadascú. Tot i així, nosaltres intentem evitar donar molt d'èmfasi en aquesta competició, en el número de peces. Més aviat ens centrem en quantes famílies participen. I, per últim, intentem treballar tot el vocabulari en anglès, tant en el moment d'etiquetar com en el moment de parlar de tot el procés que utilitzem. I per això vinculem la mestra d'anglès. Com crear un repte connectat al Catalunya Clean Up Challenge? Això és molt senzill. Són 5 minuts. En el moment que tu crees un repte, que vas així a la part superior de l'aplicació on hi diu Challenge, vas a crear un repte i simplement en el moment en què et diu començar el repte o connectar a un altre repte, has de posar-te en aquest d'aquí baix, en la segona opció. I en aquest moment busques en el buscador Catalunya i pots adherir-te al Catalunya Clean Up Challenge a partir del teu repte, de la manera que les teves peces recollides sumen al Catalunya Clean Up Challenge, que és com el paraigües de totes aquestes participacions que formen part. De totes maneres, això que us he explicat ara, l'Agència Catalana de Residus està preparant una guia en el que podreu accedir-hi tots per poder fer aquest pas. Creiem que això és molt important perquè així podem agrupar les dades i el Robert ens ajuda a poder tenir una visió més general, no només de la nostra zona, sinó més general. Com hem fet la difusió? Nosaltres el que vam començar fent és una sortida amb cada un dels bombolles de primària. Un dels problemes que van tenir, nosaltres aquest any tenim les tablets, que són de l'escola, vam fer grups de 5, cada grup tenia una tablet i ens havíem baixat l'aplicació. El que vam tenir la primera que ho vam fer és internet, perquè aquestes tablets no en tenen, funcionen amb el wifi de l'escola. El que passa és que no geolocalitza les deixalles. I llavors el primer dia el Robert es va posar en contacte amb mi per dir-me, escolta'm, surt... En el moment en què tu no tens connexió, no et pots geolocalitzar, el que fa és ell t'assigna una geolocalització al mig de l'oceà i va dir, clar, teniu no sé quantes peces que heu recollit avui al mig de l'oceà. Llavors, el que vam fer és, clar, com podem solucionar això, la veritat és que l'única manera que vam trobar és la bona voluntat dels mestres que acompanyen, que normalment va el tutor i després vaig jo o algun altre especialista, i utilitzem les nostres dades. Normalment hem fet sortides de mitja horeta, per tant, és poc rato que això passa. I la veritat és que això ens ha servit perquè els alumnes expliquin a casa seva que han utilitzat aquesta aplicació i tinguin ganes de participar-hi com a família fora de l'horari escolar. Això és dintre de l'horari escolar, però nosaltres el que promocionem molt és la implicació de les famílies fora de l'horari escolar. Una altra manera de fer difusió és nosaltres cada 15 dies fem una difusió a través de les nostres xarxes socials, com aquí veieu les dues imatges. Posem el nostre logo i ens informem de com està el nostre marcador i, a més, intentem publicar totes les famílies que de nou o les famílies que hi estan participant. I, de passada, aprofitem imatges de totes les classes que han estat sortint perquè els pares tinguin ganxo per les famílies. Una altra manera de fer difusió és que la classe se'n parla sovint. Cada dilluns jo passo una informació a tots els tutors perquè puguin informar i puguin felicitar aquelles famílies noves que s'han adherit al projecte i parlar de si hi ha algú que ha sortit i que ja fa temps que hi participa, que ha seguit recollint peces. I, per últim, és molt important la implicació del comitè ambiental. Aquest és un comitè que està format per diferents representants de cada una de les classes de l'escola i és la manera de fer difusió de la informació. El comitè ambiental és el que va decidir si participàvem en aquest repte o no i si augmentàvem el repte a 8.000 peces. I fins aquí me penso que ja ho he explicat tot. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs donarem pas a l'Anna Valle de l'Institut d'Alcanar, que explicarà un altre vessant, però molt més internacional. Hola, bona tarda. A veure, vaig a veure si compartim. Ho veieu? Sí. Vale. Doncs bé, comencem. Jo soc Anna Valle, soc professora de Física i Química a l'Institut Sol de Riu d'Alcanar. Parlarem de qui som i després de quines són les dues activitats que estem fent nosaltres relacionades amb el Catalunya Clean Up Challenge. L'Institut Sol de Riu és un institut situat a Alcanar. Alcanar és el poble més meridional de Catalunya, la comarca del Montsià, la teniu aquí. Alcanar encara és el més meridional de la comarca del Montsià. Té 10.000 habitants i nosaltres som un institut amb 420 alumnes i 50 professors. Integrar les activitats relacionades amb el Catalunya Clean Up Challenge dins d'un centre és molt fàcil perquè els projectes educatius tots tenen uns principis rectors. En el nostre cas vaig trobar aquestes frases que promocionen la cura del medi ambient i se defineix el centre nostre com un institut arrelat al territori. Sempre hi ha uns objectius, com per l'aprenentatge col·laboratiu o el potencial multilingüisme, i dins del currículum, en les activitats que programem, se treballen competències de les diferents matèries, competències i continguts de ciències, de llengua estrangera o de totes les llengües, i s'hi treballen també les competències transversals, la personal i social i la digital. Què fem al nostre centre? La primera activitat que us explicaré és un projecte de twinning per a l'alumnat de l'optativa de Física i Química de quart d'ESO. Per als que no ho sàpiguen, el twinning és una comunitat d'agermanament entre centres d'Europa. Ara també tenim el Twinning Plus, que inclou centres de limítrofs en Europa, en el que es potencia el treball col·laboratiu entre alumnes, professors, famílies, centres escolars, aplicant noves tecnologies, se potencia la innovació, la creativitat. En el nostre projecte s'anomena Studying Plastics and Creating an Environmental Impact with the Litterati i participen 11 centres, un de Portugal, un de Romania, un de Sèrbia, un de Jordània, 6 de Turquia i nosaltres. I els principals objectius, n'hi ha molts més, però els que estan més directament relacionats amb el tema que ens ocupa, és entendre que cadascun de nosaltres podem jugar un paper important i crear un impacte en el medi ambient, ser més conscients del medi ambient proper, contribuir a crear ciutadans més responsables i dissenyar campanyes de difusió o propostes a autoritats o entitats. En una primera fase del projecte, els alumnes han fet activitats de presentació, han editat uns vídeos per a presentar-se, han fet videoconferències. I una de les activitats més exitoses va ser que els van passar el vídeo del creador de l'aplicació, un TED Talk de Jeff Kirchner, en el que explica com va sorgir la idea de crear aquesta aplicació i a partir d'aquest vídeo hem creat un debat al Twin Space, que és la plataforma on els alumnes treballen. Estos són els nostres alumnes de l'optativa de Física i Química. El projecte liderem la professora d'anglès, Neus Barrera, i jo. I el repte vam acordar en els alumnes que ens fixaríem una quantitat de 4.000 peces. Acaba el repte el dia 11 d'abril. I els 15 dies, això va ser el gener, els 15 dies ja havíem assolit el repte, ara estem en 8.400 i pico. I estem bastant contentes. Neus i jo, els alumnes estan molt motivats, estan participant molt bé dins de l'optativa de Física i Química i dins del que és el projecte. Aquí teniu els reptes que han creat les diferents escoles europees, alguns d'ells, este mateix de 10.000, va ser arrel de, jo crec que de la motivació de la darrera activitat que ara us explicaré. Són de centres de Turquia i de Romania i de Portugal. Aquí tenim, en el Twin Space compartim imatges dels nostres alumnes i imatges també, això és una captura de pantalla de la geolocalització. Izmir és una de les ciutats de Turquia on tenim 4 centres que estan participant en aquest moment en el twinning. I aquí veieu que també ells estan fent la seva feina. La darrera activitat d'esta primera fase del projecte va ser una videoconferència que vam fer dijous passat amb el creador de l'aplicació i Robert, que és el creador de la Catalunya Clean Up Challenge, i en la qual van participar 20 professors de Turquia, Romània, Portugal, Jordània, França, Espanya, 45 alumnes i 7 instituts. Va ser una activitat molt bonica perquè aquest senyor és molt agradable i explica les coses molt bé, té molta paciència i la veritat és que vam quedar tots encantats en aquesta activitat. En una segona fase del projecte, els alumnes ara treballaran sobre els plàstics. És la part del projecte en què està més lligada en les competències i continguts de la matèria meva, de física i química, i utilitzaran per a fer-ho diferents eines telemàtiques i en grups transnacionals. I en la tercera part del projecte analitzarem les dades. Això és la manera en com apareixen les dades en l'aplicació. I els alumnes podran triar en grupets de dissenyar campanyes de difusió dels resultats o fer propostes a entitats com l'Ajuntament o a empreses. Ho anirem decidint sobre la marxa segons els resultats que anirem veient. I com us he dit abans, hi ha una altra activitat que també estem fent a nivell de centre i és que hem creat reptes per a tot l'alumnat del centre. Hem creat un repte per a segon d'ESO, un repte per a primer d'ESO, aquest és el repte de l'optativa de física i química, un altre per a batxillerat i cicles, és a dir, cada nivell té el seu repte de 4.000 peces. Aquí teniu imatges d'alumnes de diferents nivells. Cal destacar això que han col·laborat amb nosaltres també l'Ajuntament, la Regidoria de Medi Ambient. Jordi Bort sempre està al cas de què és el que estem fent, li comuniquem per quins solars anirem. I la Regidoria d'Educació ens va comprar els pals per a recollir la brossa perquè sigui una activitat més segura. Aquí tenim fotos de grups. En l'actualitat ja gairebé tots han sortit, crec que en queden 3 o 4 de grups per sortir. I també s'ha de treballar a tots els nivells des de la matèria d'anglès. Aquí tenim una activitat telemàtica que ha dissenyat la professora de tercer d'ESO d'anglès, Naomi Palasi. És un Quizlet per anar repassant. Des d'aquí repasses les activitats i aquí jugues en grup o individualment. Aquí tenim la captura de la darrera captura d'imatge del mapa que ofereix l'aplicació. Tenim ja 15.000 peces recollides. La majoria se centren a la localitat, però també en tenim per la costa. I a diferència del que ha comentat Marina, en el nostre cas l'activitat ha funcionat molt bé dins de l'aula. Els alumnes quan surten a recollir brossa s'ho passen superbé i s'han portat superbé i supermotivats, però tret dels de l'optativa de física i química, els del projecte Twinix, que sí que han continuat després a casa, la resta dediquen a aquella sessió i no ha continuat. I en les famílies creiem que també està passant el mateix. Llavors, ara el que hem decidit és que per a aquest cap de setmana estem programant, en col·laboració amb l'Agència de Residus de Catalunya i l'Ajuntament, estem programant una activitat adreçada directament a les famílies perquè participen també durant tota la Setmana Santa en els reptes. Molt important, com ha comentat també Mireia, és la part de difusió. Nosaltres hem anat fent publicacions en Facebook, Instagram, Twitter, en la pàgina web del centre, en la revista del centre, Sol de News, i la setmana passada també va sortir en la revista de l'Ajuntament d'Alcanar, Viure Alcanar, va sortir un article. Tenim pendent una entrevista a la ràdio, al Twin Space, que és la plataforma de l'e-twinning, també anem fent difusió, i considerem que l'activitat d'avui del webinar també és difusió. I per últim, volia explicar això, que per a poder fer aquest tipus d'activitats en què involucrem a tot l'alumnat, evidentment fa falta la col·laboració de tot el claustre. Concretament, nosaltres, el que més s'ha volcat és el professorat del Departament de Ciències, que des del moment en què van plantejar l'activitat se van il·lusionar i han estat participant molt activament, però també, evidentment, el suport de l'equip directiu en tot moment, el Departament de Llengües Estrangeres, i entre elles destaca la Neus Barrera, que és la que lidera el projecte Twinning, en mi, però fins a consergeria o els tutors o el Departament de Llengües que ens ajuden a les activitats de difusió, perquè quan no han arribat els uns, han arribat els altres. També la col·laboració de Jordi i de Maribel, des de l'Ajuntament, Robert, que ens ha donat suport en tot moment, des del principi, gràcies a ell podem fer tot això, clar. I ara, en l'última activitat que estem preparant per a Setmana Santa, a l'Agència de Residus Catalana. I crec que he dit tot el que volia dir. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs, si teniu preguntes, això, de nou, podeu escriure-ho en el xat i les anem recollint. I ara passaríem a una altra activitat, que és la Play Green, la Pobla, que és una activitat molt interessant que ens presentarà la Pilar, de l'Institut Vallbona d'Anoia, i l'Escola Maria Borés. Pilar, estàs per aquí? Sí, soc aquí. Perfecte. Us presento això, comparteixo també pantalla, i a veure si me'n surto. Esteu veient, no sé si esteu veient el que us vull ensenyar, veieu una presentació que diu Let's Play Green? No. Encara no. És que amb el Zoom soc una miqueta novella. D'acord? Us la presentaré, a veure si... És Share Screen, finestra de l'aplicació, pestanya de la Chrome. Ara. Diria que ara sí. Ara sí, perfecte. Perfecte, d'acord. També aquesta presentació, si de cas us la posaré també als comentaris, perquè la pugueu tenir, la pugueu descarregar-vos-la o veure-la quan us vingui de gust, d'acord? Llavors us explico una miqueta com tenim plantejat l'European Clean Up Day a l'Institut, perquè ens volíem sumar a les campanyes que oferiu del Clean Up Day i el que passa que ho vam voler obrir a fer-ho germanadament amb els centres d'educació primària que són de la nostra zona, d'acord? Els centres adscrits que tenim. Aleshores, aquí, si us ensenyo una miqueta, nosaltres estem ubicats a la comarca de l'Anoia, que té com a capital Igualada, i llavors aquí a l'Institut de Vallbona d'Anoia, que és el que jo soc la directora, però també soc membre molt activa de la Comissió Ambiental de l'Institut. D'acord? Llavors... Perdó un moment, Pilar. Pots apretar aquest botó que hi ha a la mà dreta, que són tres botonets? Sí. Hi ha un botó, sí. Hi ha una fletxa així, doble fletxa en diagonal. Aquest. Ara millor. Gràcies. Sí, gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs com us deia, estem aquí a Vallbona d'Anoia i a l'Institut de Vallbona d'Anoia hi venen els alumnes de la Pobla de Claramunt, els de Vallbona d'Anoia, evidentment, també, i els de Cabrera d'Anoia. I són les tres escoles adscrites que tenim. I el que se'ns va ocórrer és fer aquesta activitat juntament amb les alumnes de sisè de cada una de les escoles. Per què? Doncs perquè cuidem una miqueta, o suposo que molts centres ho fan, la coordinació entre les escoles i l'institut, la coordinació primària i secundària. Llavors, una miqueta és per anar acostant els alumnes de sisè al salt a l'institut. I llavors es tracta de buscar accions que les puguem fer en comú i que acostin una miqueta a aquests alumnes de sisè que ja quasi tenen un peu al canvi d'estudis. Llavors, qui participa en el nostre Play Green, que és el nom que li vam posar? El Play Green té tres vessants. Té el Play Green que es fa a Vallbona, que el fem amb els alumnes que són de la Comissió Ambiental de l'Institut que resideixen a Vallbona juntament amb els alumnes de sisè de Vallbona. Llavors es fa també el Play Green la Pobla i el Play Green Cabrera, que es fa respectivament amb aquells alumnes de la Comissió Ambiental de l'Institut que són de la Pobla i de Cabrera. Se n'anaven perquè la pandèmia ens ha posat a prova el nostre Play Green i ara l'estem fent cadascú per la seva banda. Però de seguida que puguem recuperar-lo, el recuperarem. I la idea és tornar a fer aquesta activitat a cada un dels seus nuclis, que de fet els alumnes venen de les seves poblacions i es tracta que també no cuidin el territori només de l'institut, sinó que cuidin el territori de casa seva. I llavors, agermanats així, els de primària i els de secundària, el que aconseguim fer és tres accions conjuntes sota un mateix paraigua. Llavors, què cal? Cal organització. Cal coordinar-se amb les escoles, buscar les persones que lideraran aquest projecte allà perquè el dia que ens trobem tot vagi una mica rodat. I una mica qui portava la veu cantant quan ho fèiem així eren els alumnes de l'institut, tot i que hi ha escoles que també a part fan el seu propi Clean-up Day amb els altres nivells. Llavors, una de les coses que també és important és això, activar les brigades dels ajuntaments perquè després es pugui fer la recollida selectiva de tot el material que s'hagi que s'hagi aconseguit treure de la natura i que no li pertoqui estar aquell dia. D'acord? Aquí us deixo una mica de les imatges del que els nostres alumnes van aconseguint. A vegades hi ha realment, com ho heu pogut fer vosaltres amb els vostres centres, s'acaben recollint moltes vegades coses insòlites. I el que procurem fer és això, després fer-ne una mica de difusió, encara que sigui als mitjans comarcals, a les pàgines web, a les xarxes socials que tenim. Aquests són els nostres alumnes de... Aquesta és l'última edició que es va poder fer, la del 2019, perquè la del 2020 ja la vam haver de fer sense mantenir contacte entre les escoles. L'hem mantingut, la vam fer al setembre, però clar, cadascú una mica per la seva banda. Aquest any també tocarà fer-ho igual i l'any que ve ja ho anirem veient. Doncs aquesta és el nostre Play Green La Pobla, perquè hi ha els alumnes de l'institut que van anar a un espai de la Pobla de Claramunt, amb l'escola Maria Borés. Aquests són els alumnes de l'institut amb els de sisè de l'escola Josep Masclans de Vallbona d'Anoia. I aquests són els alumnes de l'institut també amb els de l'escola Les Oliveres de Cabrera d'Anoia. Llavors, ells també els agrada molt veure que fas aquesta difusió, que se senten protagonistes, les famílies també. I aquí us deixo, us posaré l'enllaç ara també, perquè el que vam fer va ser un petit, un petit vídeo que és un tràiler que es veia recollida a l'acció, dura menys d'un minut. No us el posaré, però és això, vam quedar en el lloc, una miqueta què és el que vam fer, per on vam anar. Aquí no se sent la música, quan el visualitzeu veureu que és una música així canyera i als alumnes això els encanta i a les famílies també veure que aquestes accions s'han complert i que hi ha una mica de recolliment en aquest aspecte. Llavors, tenim el nostre logo també amb una aplicació molt senzilleta de fer, que és aquesta que es diu World Art, que amb qualsevol figura pots tenir la teva icona o el teu logo amb les paraules que tu vulguis. I llavors és llançar una miqueta aquesta proposta de que sumeu. És molt fàcil de fer, és molt fàcil de coordinar i si no havíeu plantejat fer-ho, si sou una escola i no havíeu plantejat fer-ho amb el vostre institut adscrit o sou un institut i no havíeu plantejat fer-ho amb les escoles adscrites, jo us animo a fer-ho perquè és un punt de coordinació molt xulo que realment convida a fer-ho. Llavors nosaltres ja la propera sessió que hem dit, aquest any estem en temps Covid i fem aquest parèntesi, però de seguida que puguem el podrem reprendre. D'acord? Us deixo aquesta presentació perquè si algú vol clicar enllaços o el que sigui o vol repassar-los, la deixaré als comentaris i el vídeo també. D'acord? I fins aquí. Perfecte, moltíssimes gràcies. Sí, penseu que tots els inscrits rebeu després totes les presentacions i, evidentment, també inclourem totes elles i els vídeos, etcètera, que ens heu fet arribar. Doncs ara passarem a l'Escola Maria Borés, que és una escola verda. També en Cesc. Hola, sí. Perfecte. Mira de compartir. Perfecte. Nosaltres som una de les escoles que ha comentat ara la Pilar, que participem en el Play Green, en el Let's Clean Up, en el dia que ha comentat ella, de la trobada de les diferents escoles amb l'Institut. Som l'Escola Maria Borés de la Pobla de Claramunt, a la comarca de l'Anoia. Som una escola d'educació infantil i primària de 175 alumnes en una població aproximada de 2.000 habitants i som l'escola verda. Perdona, Cesc, pots posar-te la càmera? Que si et veurem també com vas parlant. Perdona, No, és que així et veiem també, que abans he vist que funcionava la càmera. A veure. Si pots, si no és igual, no t'interrompo, perdó. Càmera? És que abans posava... Si no, deixa, no passa res. Ara sí, ja et veiem. Gràcies, perfecte. Si la comunicació també és no verbal a vegades. Totalment. A veure, vull passar el següent. Ja no em baixo. Aquí. El nostre projecte educatiu de centre, com a escola verda, contempla i vetlla per actuacions mediambientals diferents, com per exemple la Clean Up que hem comentat, taller d'hàbits saludables, que també realitzem nosaltres a l'escola, el projecte Reus, que també participem, recuperació de fonts del poble, degut a la situació que estem vivint actualment, doncs no podem sortir tant fora com voldríem en segons quines sortides i, per tant, nosaltres el que hem dit és potenciar tot el que seria l'entorn natural del poble i, per tant, ens hem plantejat aquest any també com una actuació més mediambiental és la recuperació de fonts del poble i que també aniria la neteja de residus que trobem a cada font. També plantegem via de la fruita, reduïm voltalls, amb una utilització de la carmanyola, vies sense rodes. Això aquest any no podem fer-ho per la situació actual que estem vivint, però els altres anys sí que ho fèiem, que vinguessin amb bicicleta, amb monopatí, etc. Tenim un hort escolar, aquest any fem un projecte matemàtic. També fem estalvi energètic, selecció de residus, tot això anirà lligat amb el projecte educatiu que tenim, sent Escola Verda. Nosaltres, amb l'activitat que presentàvem, que presentem del Play Green, Let's Clean Up, normalment, com ha dit la Pilar, és una activitat a nivell de secundària, amb nosaltres en sisè. Aquest any, per la situació que hem viscut, no hem pogut compartir-ho i, per tant, ho hem fet només els alumnes de sisè durant el primer trimestre, que va ser al setembre. Aquests alumnes eren 17 alumnes, dividits en parelles per l'espai que havien de netejar. L'entorn que vam utilitzar nosaltres va ser el proper de l'escola, que seria el riu Anoia, la zona verda propera i el voral de la carretera colindant de l'escola. Aquí podeu veure els alumnes i l'espai en què nosaltres vam estar fent l'activitat que els agrada i gaudeixen molt i es donen molt compte dels grans residus que trobem a l'entorn mateix, no cal anar massa lluny. El Play Green Let's Clean Up és un treball en xarxa, per tant, és molt important la coordinació amb l'institut referent nostre i després també amb l'Ajuntament del poble, que en aquest cas nosaltres hem tingut molta relació amb la brigada de neteja, perquè tal que també deia la Pilar, quan trobes segons quines residus o deixalles, doncs necessites del seu suport i col·laboració. Un cop tens totes les deixalles, és important utilitzar aquests formularis que et faciliten. En aquests formularis el que fas és omples totes les dades que vas extraient de tots els residus que has trobat. És important fer un bon comptatge i fer els repartiments en grans fraccions. En aquest cas, tu el que fas és reparteixes cada residus en paper, en paper cartró, en plàstic. A més a més, vas comptant cada unitat de les que trobes. Aquí, en aquest cas, si ho mireu en el formulari, veureu 10 borilles, 15 llaunes, 12, el que sigui. Vas omplint-ho en aquest formulari, que és el que et donen per fer el recompte. A més, ho has de passar-ho. Per tant, és important que tu, minuciosament, facis les caracteritzacions que havia parlat abans de Mireia a través, per exemple, de gràfiques de dades. Aquí podem veure que en la part de dalt, en el gràfic, doncs hi veiem llaunes que hem trobat. 25 llaunes, per exemple. Després, excrements, doncs, 15 a 20. Ampolles del que sigui, doncs, va comptabilitzant. I després també el pes de les fraccions trobades. El contenidor groc, com vam trobar? Vam trobar 4,5 kg. I els alumnes també estan molt conscients dels grans residus que hi ha aquí mateix. Vull dir que realment és una bona tasca i una bona feina de conscienciació. A partir d'aquí, a l'escola, que és la part important, fem una reflexió de les accions que podem derivar del treball que hem fet. En aquest cas, a nivell de centre, nosaltres tenim una cartellera verda, la qual hi exposem i compartim les dades, notícies, propostes, idees, perquè tots els cursos puguin compartir-ho. A vegades també plantegem preguntes, no? Com és que trobem tants residus? Podem reciclar alguns residus d'aquests que trobem? Què en penseu? I a partir d'aquí tenim el delegat verd, que ell és qui fa una miqueta de fil conductor entre les diferents classes per fer les propostes. També participem en un projecte lligat amb la... Aquí està escrit. Projecte Petits Grans Polítics. Són propostes de centre de pobles relacionades amb medi ambient, ciutadania i convivència. Nosaltres participem en un projecte lligat amb la visita del Parlament de Catalunya que consisteix en que els alumnes creïn partits polítics i elaborin un programa electoral. D'aquí en surten propostes de centre que plantegen els alumnes a la direcció del centre i després també surten propostes al poble que van a presentar-li amb l'alcalde. Aquestes propostes a vegades poden ser a nivell de centre. Doncs mira, creiem que necessitaríem més papereres al pati o hauríem d'intentar buscar més mesures d'estalvi energètic. I a vegades, doncs, a nivell de centre i amb l'alcalde, quan es reuneixen amb ell per explicar-li les necessitats que ells troben dintre del seu partit polític, les propostes que han fet ells dintre de les idees que volen incloure dintre del seu programa electoral, doncs, per exemple, més contenidors al poble, o creuen que els hi falten rètols de conscienciació, o fins i tot, doncs, podríem organitzar trobades familiars de neteja de l'entorn al cap de setmana. I això ho plasmen a nivell de demanda, aviam si es pot fer algun tipus d'actuacions per millorar. Després també tenim l'escamot verd, aquest seria per la part d'educació infantil, per també lligar-los una miqueta a nivell de centre, i el que fan és una brigada que es mou per aquí al voltant de l'escola, en la qual van fent també, recollint tots els residus que van trobant i fan una petita selecció ells, seria un petit clean-up que fan ells a nivell d'educació infantil, i que després també ho plasmen en un munt de cartellera que tenen ells per compartir-ho i que vegin que és una acció i és un tema de tota l'escola, no només dels grans, sinó que des de P3 fins a 6è. També tenim els delegats verds, que com he dit és una figura importantíssima per lligar entre els cursos totes les actuacions i propostes que es facin. I després tenim uns tallers d'aula verda en els quals nosaltres el que fem és intentar potenciar temes que veiem que són importants cada any, no? Per exemple, és això, tallers d'estalvi energètic, tallers de reciclatge, tallers d'aula verda, i d'aquesta manera unim una miqueta tot el que seria la potenciació de l'escola verda. Aquesta seria una miqueta la nostra experiència en tema Clean Up, i la veritat que als nens els encanta, els agrada, saben que estan fent una bona feina, i després també la idea és que ho coneguin les famílies i es pugui extrapolar una miqueta de cara si fan activitats a nivell de poble algun cap de setmana, també algun dia a través d'Ajuntament, doncs també pugui compartir-se entre tots. I estaria aquí la meva experiència de l'escola. Perfecte, moltíssimes gràcies, Cesc. Doncs ara passarem a l'entitat Submón, que ens presentarà un projecte que és Som Platja i d'aprenentatge i servei. Andreu, si teniu preguntes del Play Green, les podeu anar fent al xat i les anem recollint. Sí, hola. Comparteixo ja pantalla, en tot cas? Sí. Hola, veieu bé la presentació? Perfecte. Bé, doncs hola, bona tarda. El meu nom és Andreu Dalmau i treballo a l'entitat Submón, que és una entitat dedicada a la divulgació, l'estudi i la conservació del medi marí. I bé, bàsicament estem participant en aquest seminari per poder-vos explicar un projecte d'aprenentatge i serveis que estem duent a terme, que es diu Som Platja, que estem duent a terme gràcies al suport de la Direcció General de Polítiques Ambientals i Medi Natural del Departament de Territori i Sostenibilitat i que bàsicament implica a 5 instituts ubicats en 5 municipis diferents de la costa catalana. Aquest projecte és un projecte d'aprenentatge i serveis. Simplement la idea és explicar-vos una miqueta en què consisteix perquè veieu com es pot integrar el tema ambiental i el tema de tractar problemes com en aquest cas que estem tractant avui, els residus i les deixalles al medi natural o al medi marí, més concretament en el nostre cas, a nivell educatiu, amb centres educatius. Bé, primer de tot, primer de tot, comencem a parlar una miqueta dels objectius d'aquest projecte. L'objectiu principal del projecte és millorar l'estat ambiental del litoral del municipi, és a dir, de cada un d'aquests 5 municipis que participen en el projecte. Primer, posant en valor la importància del propi litoral, és a dir, donant a conèixer una miqueta el patrimoni natural que hi ha en el municipi i que moltes vegades, per ser alguna cosa tan proper, es tendeix a valorar menys. I segon, també centrant-se en un problema ambiental concret. El medi marí, com sabem, per desgràcia, com el medi natural en general, té diversos impactes i diversos problemes. En aquest cas, el projecte està centrat en un d'ells, que són les deixalles marines. I el segon objectiu és aconseguir integrar aquesta millora de l'estat ambiental, aconseguir implicar l'alumnat d'educació secundària, en el nostre cas, per poder aconseguir-ho. Aleshores, bàsicament el projecte té 3 potes principals. Per una part, els instituts que participen, per l'altra, els ajuntaments dels diferents municipis, perquè al final és l'òrgan gestor del manteniment de les platges i, per tant, era molt interessant i molt important poder-los implicar en el nostre projecte. De fet, estem tenint una gran col·laboració amb els 5 ajuntaments que estan participant en el projecte. I, per l'altra banda, la nostra pròpia entitat, com a entitat que promou el projecte i que ha dissenyat el projecte. En el projecte en si, les activitats que duem a terme estan encabudes, diríem, en tres branques principals. Una seria la branca de la formació, la de l'actuació i la de la divulgació. Com és un projecte d'aprenentatge i serveis, en el nostre cas, la part aquesta més formativa seria el que es vincularia més a la part d'aprenentatge i el que seria l'actuació i la divulgació seria més la part relativa al servei. Aleshores, us explicaré una miqueta les activitats concretes que hem anat fent al llarg del projecte, que és un projecte que encara està en marxa, que està en curs. Dins del que seria la branca de formació, el que es va fer inicialment va ser visitar els 5 instituts participants per fer una xerrada formativa. Aquesta formació se'ls va donar sobre el litoral, és a dir, quines diferents franges formen el litoral, diferents hàbitats i espècies que es poden trobar al litoral, que en moltes ocasions eren totalment desconegudes per l'alumnat, tot i tenir-les tan a prop, que això és una cosa que malauradament passa bastant quan parlem de medi marí, que la societat de vegades encara no el té com a molt proper. I una altra part important de la formació va ser també elaborar diferent material. Vam fer un dossier formatiu en el qual es tractava aquesta temàtica que s'havia tractat a la xerrada formativa, on, a part de parlar sobre el litoral i la seva importància i les seves característiques, també es va parlar específicament sobre el problema ambiental en el que es centra el nostre projecte, que són les deixalles marines. I el segon material que es va elaborar va ser un protocol de mostreig de residus, és a dir, un petit manual en el qual s'explicava com es duria a terme l'activitat principal que estaria a la branca de l'actuació. Aquesta activitat principal bàsicament consisteix en que els centres educatius, els 5 instituts participants, apadrinin una platja del seu municipi. Aquest apadrinament, bàsicament, de forma així molt simplificada, consisteix en, primer, fer una sèrie de mostrejos dels residus que es troben a la platja del municipi, per tal de poder obtenir dades sobre la tipologia i sobre la quantitat de residus que s'acumulen a la platja que en aquest cas estan apadrinant el centre educatiu. I una part molt important també d'aquest apadrinament és poder mantenir una comunicació fluida amb l'Ajuntament, ja sigui per poder fer el retorn d'aquestes dades que es recopilen, és a dir, tot aquest mostreig de residus que s'ha fet, poder fer aquest retorn a l'Ajuntament, que al final, com és qui gestiona la platja, també és qui pot prendre mesures per reduir que certs tipus de residus, si tenen algun motiu de ser pel qual acaben arribant a la platja, es pugui evitar aquesta acumulació en el futur. I la darrera branca, diríem, del projecte, que seria la més centrada en la divulgació, sent també una part molt important del projecte, estaria centrada en que des del centre educatiu, és a dir, que l'alumnat faci una campanya divulgativa o de conscienciació per tal de poder implicar a la resta de població del municipi en tot això que estan, en tot el projecte que estan duent a terme. Aquesta campanya divulgativa bàsicament té dues temàtiques que poden triar. Una és compartir els resultats, és a dir, explicar la quantitat de residus que estan trobant a la platja que estan apadrinant i, per tant, d'aquesta manera poder impactar una mica als veïns i veïnes del seu municipi per tal que certs residus que sabem que de forma directa són abocats o per error la gent les llença per no han de llençar-les i acaben arribant en aquest cas al medi marí a la platja, intentar reduir això gràcies a explicar quins residus es troben de forma important. I també una altra temàtica que es pot treballar en aquesta campanya divulgativa és donar a conèixer el patrimoni natural del litoral del municipi, una miqueta pel que he dit al principi, que de vegades això que tenim tan a prop no ho valorem i difícilment conservarem o promourem la conservació d'un espai si no el valorem, si la gent no arriba a aprendre realment què és el que té tan a prop i lo important que és, la importància que té que estigui en bon estat. Ara, simplement per acabar, us ensenyaré algunes fotografies, en aquest cas dels mostrejos que es van fer. Això és un exemple d'una fotografia. Aquí veieu també el formulari de residus, que és un formulari de l'Agència de Residus, que és el que utilitzem durant les activitats, en les quals cada residu que recull a la platja és molt important i és una cosa en què es posa bastant èmfasi en que cada residu que reculli s'ha de notar perquè la dada és realment el que és més important. Vull dir, hem de tenir clar que la quantitat de residus que recollirem en una activitat com aquesta serà més o menys, però la part fonamental que tenen aquest tipus d'activitats per les quals tots els centres educatius que no estigueu participant en algun tipus d'activitat d'aquest tipus us animaria a fer-ho, és perquè la part aquesta experiencial, la part aquesta, la vivència de l'alumnat de realment anar a un espai natural en general i recollir 200 borilles de cigarret, l'impacte que crea, moltes vegades aquesta part experiencial, aquesta experiència de realment veure el problema i agafar-lo amb les mans, és una part molt important per conscienciar l'alumnat i de retruc a les famílies i d'aquesta manera també arribar a la resta de la població. Hi ve aquí una darrera fotografia i res, ara quan estaré encantat de resoldre els vostres dubtes. Si algú té alguna pregunta sobre el projecte, sobre com l'estem duent a terme, doncs estic a la vostra disposició. Moltes gràcies per la invitació i aquí estic. Perfecte, Andreu, moltíssimes gràcies. I abans que passem a l'última ponència de l'Ajuntament de Vic, com que tenim una ponent que ha de marxar abans, que és la Marina, de l'Escola Montsant, hi ha una pregunta d'ella. Anna Gutiérrez, si vols comentar-la. Sí, gràcies, Mireia. Doncs és una pregunta per la Marina que li feia l'Helena i es referia a què li permetia fer aquesta llicència escolar. Marina, ets per aquí? Sí. Val, si li pots respondre, així ja després si has de marxar, pots marxar tranquil·la. La veritat és que no tinc molt clar què es pot fer si crees un repte sense la llicència, perquè sé que també es pot crear des de l'aplicació. No ho he provat. Jo sé que tinc accés a més dades de les que crec que tens quan fas una llicència normal. Un dels punts forts de la llicència escolar, si m'equivoco, Robert, si no em corregeixes, és que tu pots crear més reptes, a part del repte que tu crees com a paraigües, pots crear reptes després per classes, per cicles, com t'interessi distribuir-los. Aquest penso que és una de les diferències principals que a nosaltres ens va atraure per això, per si després ens animàvem a fer, que de moment no ho hem fet, però un cop aconseguim el repte proposat, igual si ens volíem proposar petits reptes com a diferents grups que ens interessin. També és veritat que ho m'ho digues, Robert, tu mateix. Anava a preguntar a l'Anna, no sé si pots afegir alguna cosa, perquè vosaltres ho heu tocat més, perquè crec que també teníeu accés a molt material. Em sembla, Anna, que tu has dit que et va agradar a nivell educatiu. No sé si vols comentar alguna cosa. Sí, de fet l'accés al material educatiu és lliure, perquè tot i que diuen que t'entra en la llicència, jo el vaig trobar abans de comprar la llicència. El que sí que te dona també, a part del que ha comentat la Marina, és la possibilitat que hi hagi diversos administradors gestionant les dades. O sigui que, per exemple, els professors de primer d'ESO gestionen les dades del repte de primer d'ESO. A part de crear diversos reptes, que és el que havíem dit que havíem fet nosaltres, ara tinc d'administradors a tots els companys del Departament de Ciències i a la Neus d'Anglès. De manera que tothom pot ajudar a analitzar les dades, perquè després la feina grossa vindrà després a l'hora d'analitzar-les. Se pot repartir una mica la feina. Perfecte. Hi ha alguna pregunta més per la Marina, Anna? No, concretament per la Marina no. Ja després fem la següent, si et sembla. Perfecte, doncs llavors passaríem a la darrera. Fabiola i Quim, perquè ens presenteu la vostra d'art social i responsable de l'Ajuntament de Vic. Molt bé. Moltes gràcies. Es veu? Sí, cal que posis allò de presentació. Ara, ja està, perfecte. Jo soc la Fabiola, jo treballo aquí a l'Ajuntament en participació i educació ambiental i de cara a l'any passat l'activitat que us explicarem és una mica diferent de les que s'han explicat, perquè nosaltres és més una activitat centrada en el lleure, en els casals d'estiu que es diuen cívicos, que són casals d'estiu adreçats a joves d'entre 12 i 16 anys. I llavors aquest any el vam planificar, vam enredar amb el Departament de Joventut per planificar un casal de 2 setmanes i interveníem directament Centre d'Art Contemporani, el Departament de Cooperació al Desenvolupament, Joventut, que era el que organitza directament els cívicos, Participació Ciutadana, Medi Ambient i Creu Roja. Volíem treballar un projecte de plàstics que hem engegat, que tenim un projecte que es diu Va de Plàstics, que és de trinxar plàstic i de fondre ni de fer nous elements, però no ho vam tenir preparat. I al final el que vam fer va ser dir, doncs, bueno, ho treballem el plàstic amb una vessant lúdica, creativa i artística i ho fem a través d'un context més global. Vam demanar l'exposició al Mar de Plàstics, vam treballar l'exposició, vam anar a veure un parell de documentals sobre plàstics, curtmetratges. Van venir els de Residu Zero, una entitat d'aquí a Osona que està treballant amb Residu Zero, va venir a fer uns tallers. Options, que també és una altra entitat que està treballant, que té la seu aquí, però està treballant en països en vies de desenvolupament. Tenim un escape room de canvi climàtic, que també vam estar treballant amb els joves. I després els hi van portar... Van fer diferents taules amb una experiència que es deia Qui és qui, i era que els hi portàvem una persona que estava vinculada a la sostenibilitat i ells havien de descobrir qui era aquella persona i per què aquella persona estava allà. La persona només podia contestar sí, no i potser, i llavors van portar des d'un escombriaire que, a més a més, és el Rei Negre de Vic. Van portar una noia que es dedica a fer compreses de roba, van portar artistes que treballen amb residus i tot això va fer... Vam tenir 10 o 12 persones. Així van portar també els joves dels Fridays i ells havien de descobrir tot això. Amb aquest marc després ja podíem anar a fer aquesta neteja i aquesta intervenció, perquè aquests joves ja tenien un coneixement que havien anat adquirint a través d'aquesta part més informal. També van formar els joves perquè tinguessin el rol de documentalistes i ells filmaven, feien les fotografies, recollien totes les actuacions que es feien al llarg d'aquests, que van ser 10 dies, 5 i 5 dies. I després la intervenció aquesta la vam anar a fer al riu, que era la recollida i intervenció artística, que ara us ho explicarà en Quim, però també perquè tinguessin consciència de tota aquesta part més global, anàvem mapejant cada jornada les intervencions que es feien. I al final de tot, també vam avaluar-ho. Ells van avaluar a través d'una diana d'avaluació, van avaluar com havia funcionat el projecte. I ara passo la paraula a en Quim, que els va acompanyar durant totes les jornades aquestes d'intervenció i de neteja. Molt bé. Soc en Quim, treballo en Medi Ambient, i una mica el que comentava la Fabiola és el fet que vam preparar una mica el terreny per poder treballar tot el que... la jornada de neteja, però anar un pas més enllà fent també la intervenció artística. Una mica us volem ensenyar que, com ja es proposa des d'aquest webinar, de Let's Clean Up, nosaltres també fem una jornada de neteja i després, a la vegada, ens permetia que els joves poguessin conèixer els recorreguts ambientals dels dos rius que hi ha a Vic i que s'engloben aquí amb l'anella verda de Vic. Després també cada grup, en aquest cas com que ja estàvem en pandèmia, teníem 4 grups, que mostrejaven, que actuaven en 4 trams de riu. De manera que els teníem separats i també teníem actuant simultàniament en un dia o dos que vam fer jornada de neteja. És cert que és això, tot el que hem comentat abans ho vam fer la primera setmana, però al final de la primera setmana vam fer la jornada de neteja i després vam dedicar la següent setmana a treballar tot això que havíem trobat al riu. És a dir, vam començar preparant des de la caracterització, classificació de residus, diferents tipologies, els vam anar classificant amb aquestes cartes una mica que veieu I després, amb el suport d'ACVIC, el Centre d'Art de Vic, vam iniciar tot aquest projecte artístic fent una puja d'idees de què podia... Primer, per donar-nos consciència una mica del que havíem trobat i a la vegada què és el que realment volíem transmetre fent una intervenció artística en aquest espai on havíem trobat els residus. En aquest cas, es van trobar sobretot molt voluminosos, cadires, carros, rodes, però també en el top 10 hi hauria també molts plàstics o envasos que són realment coses que malauradament es troben molt en el riu. Després, durant tota la setmana, tal com comentava Fabiola, també ells mateixos van crear un Instagram, que és el que està aquí al central, i ells van crear continguts com explicant tot el procés que estaven fent creatiu a través de la seva idea i per anar-la treballant i desenvolupant. De fet, ells es van desplaçar pels trams de riu on van creure convenient posar les seves obres artístiques i aquí veieu una mica que uns van decidir fer un mural mòbil anomenat Arc de Sant Martí, agafant diferents tipus de plàstic de colors. Uns altres van fer una bassa amb un plàstic molt gros que es va trobar i després d'altres van fer un supermercat de proximitat, que és una mica tots els residus que van trobar, els van com etiquetar, posar preus i simular una mica uns productes que ja han tingut la seva vida útil, però que pels motius que sigui han acabat apareixent al costat de les lleres del riu. I l'altre grup, que també veieu que estan treballant en un carro de la compra, que vam treure dintre del riu, doncs també treballaven el tema del temps de degradació dels residus i després també van fer una performance que més endavant, el mateix tant Instagram com un altre vídeo que van generar ells, amb tota la informació, doncs es podia veure una mica... Espera. No, és aquí. Una mica ells van treballar, en el cas que deia jo de l'Instagram, doncs van fer un... Anàvem presentant els seus projectes, però també al final vam tenir una presentació final on cada grup presentava el seu treball. Fabi, si volies comentar una mica això... Bàsicament el tema del mapeatge és això, és que veure'l, tot i que estaven distribuïts en 4 trams diferents, veure el riu com tot un conjunt, que el que està passant en un lloc té repercussions en l'altre i que ells veiessin aquest conjunt de riu i on es podia intervenir també de manera que la intervenció aquesta servís per sensibilitzar a la gent que camina habitualment per l'anella verda i per tots aquests trams de riu. I aquí una mica veieu que és això, l'últim dia del casal es va fer un recorregut als 4 trams perquè els alumnes i els nanos joves del casal poguessin presentar els seus projectes. També comentar, per exemple, aquí veieu que és una imatge bastant impactant el fet que hi ha la noia passejant el carro van fer una performance en què vestida, amb un vestit de núvia que van dir ells, fet de deixalles, doncs es passejava i acabava deixant el carro a un lloc concret i on aquestes intervencions artístiques van estar durant tot el cap de setmana al costat de l'anella verda amb uns rètols en què indicaven i explicaven una mica que s'havia fet un treball des de joves i una mica per conscienciar i reivindicar la presència de residus a les lleres dels rius. És això. A la vegada també amb el PowerPoint i també hi ha un vídeo que es va fer tot un vídeo resum de tot el que es va crear i és això que també comentava, una mica per donar. I després, això ja seria una mica, després d'aquest casal d'estiu, doncs es va decidir fer una continuïtat al projecte, amb això que hem comentat del bar de plàstic, que al final vam començar a treballar en una activitat familiar pel fet de la transformació dels plàstics i a la vegada, doncs una mica la conscienciació de la presència i els plàstics d'un sol ús, com tard o d'hora els hem d'eliminar del nostre dia a dia. I aquí us ho deixem. Moltes gràcies. Perfecte, moltíssimes gràcies a tots dos i a tots els ponents. La veritat és que us heu cenyit a temps, vull dir que més o menys, vull dir que jo ja he estat la primera que no, o sigui que... Però moltes gràcies i ara passaríem al torn de preguntes, Anna. Perfecte, gràcies Mireia. Doncs sí, m'afegeixo a les felicitacions i a través del xat també tothom ha donat moltíssimes gràcies i felicitacions per les presentacions tan interessants que heu fet els ponents. Pel que fa a les preguntes, hi ha alguna pregunta concreta per a algun ponent? Si voleu, comencem per aquestes i després he recollit algunes preguntes genèriques que potser la Mireia podrà respondre. Pel que fa a les preguntes més concretes, tot i que s'han respost pel xat, jo crec que són interessants comentar-les així en directe, que és bastant més enriquidor. Llavors, en primer lloc, a l'Anna, de l'Institut Sol de Riu, una de les preguntes que li feia la Débora feia referència al sistema de recollida de la brossa. Un cop els alumnes la recollien i la classificaven, com era el sistema de recollida? Si ho portaven ells mateixos als contenidors o com ho gestionaven? Si pots explicar una miqueta, Anna, gràcies. Sí, quan sortim del centre ja els donem bosses de diferents colors i els diem que separem el vidre, els envasos i la resta de coses, tota una bossa de resta. I prop de l'institut tenim contenidors i abans de tornar a entrar, perquè això són sortides d'una hora. Sortim, recollim i tornem. Al costat de l'institut, els contenidors, reciclem de manera selectiva. Bé, no reciclem, dipositem. Més no podem, perquè ja paper és molt difícil. I orgànica, l'orgànica no la recollim. Gràcies. Potser algun altre ponent que col·labora amb l'Ajuntament té alguna experiència de col·laboració amb les brigades de l'Ajuntament i aquest sistema de recollida és diferent? No sé si alguna de les altres experiències té algun sistema diferent. Pot ser interessant de plantejar-ho. Ho feu tots igual? Perquè a vegades si col·laboren amb les brigades municipals ho deixen, la recollida que fan els nanos la deixen a un punt i després és la brigada municipal qui s'encarrega de la gestió. Hola, Anna. Parlo la Pilar Rodríguez de l'Institut de Vallbona d'Anoia. Nosaltres ho fem així. Nosaltres ens quedem amb les brigades, llavors sí que els hi preparem tota la part que s'ha recollit classificada i llavors ells ja s'encarreguen de fer tota la classificació final, ja sigui la deixalleria del poble o on pertoqui. Sobretot perquè a vegades es treuen objectes molt voluminosos i clar, cal un reciclatge correcte d'això, perquè si no seria treure'l d'un lloc per posar-ho en un altre. Perfecte. Moltes gràcies, Pilar, per la intervenció. També una altra pregunta que et feien a tu, Pilar, a tu mateix, que també has comentat pel xat, però si vols comentar una mica a nivell logístic, preguntaven si us reuníeu prèviament a fer la sortida entre els nanos de l'institut i els nanos de l'escola. La coordinació la portem directament als professors de l'institut amb els mestres de primària. I llavors som nosaltres els que quedem, els que coordinem una miqueta com serà la sortida i el dia determinat ens desplacem als pobles i llavors fem l'acció conjunta. Perquè el principal és, hi ha dos grans objectius. Un, fer els reptes del Clean Up Day i l'altre és fer aquesta cohesió que dèiem primària i secundària. Llavors, més enllà dels reptes de sostenibilitat, volem fer aquest lligam. Llavors, no és que els alumnes hagin de preparar alguna cosa, és més vivenciar. Perfecte, moltes gràcies, Pilar. Després, alguna pregunta així de caire més genèric, Mireia, que potser podràs respondre tu. Plantejava la Bernadet de com es pot accedir, col·laborar i participar en aquestes campanyes per adreçar-li una mica informació genèrica, m'imagino. Sí, de fet, a la pàgina web que tenim de residus.gencat.cat, allà el primer bàner és específic d'aquesta campanya. Però, bé, si posessis residus.gencat.cat/Let's Clean Up Europe, també ho tindries. En tot cas, la idea és o bé tu pots col·laborar com a organitzador d'activitats i aleshores ara és el moment per registrar una actuació, o bé pots col·laborar com a voluntari. Llavors, un cop tanquem les inscripcions, surt una agenda de totes les accions que estan inscrites i allà figura si són obertes o tancades. En temps de pandèmia és complicat, perquè la majoria són tancades, perquè per el tema de grups bombolla i etcètera. Doncs la veritat és que ho fan i bastant més restringit. Per tant, sí que ens estem adonant que hi ha grups més petits que ens estan demanant el material, etcètera, que ho estan fent i que seran actuacions molt més familiars. Però també jo crec que és interessant perquè ara, per exemple, fas una actuació, si tot el material no el fas servir, doncs el pots desar amb l'Ajuntament, l'Ajuntament pots distribuir-ho amb una altra, vull dir que haurem de fer com una mena de xarxa de col·laboració aquest any. Molt bé, gràcies. De fet, ara que comentaves això, la Glòria també apuntava que estaria bé recordar que ara a nivell escolar sí que respectar el grup bombolla et permetia fer aquestes actuacions, però també recordava que amb la situació de pandèmia els grups ens haurem d'adequar. Els límits ara mateix ja comentava que són 6 persones per poder fer aquestes actuacions, que evidentment ens anirem adaptant a la situació i als límits que estableixin les administracions. Molt bé. Després també una altra pregunta... Digues, Mireia. Anna, només una cosa respecte a aquest aspecte. Sí que és veritat que hem tingut algunes accions que han tingut fins a 90 i escaig persones, però el que han respectat és petits trams. És a dir, aquest tram, 6 persones o 10 persones, perquè en el moment que ho van fer eren de 10. Doncs aquest tram, 10. En aquest altre tram, 10. Llavors així ho han fet i fins i tot han fet en moments diferents. La gent s'ha organitzat molt bé, Molt bé, és a dir, es pot organitzar amb un número superior i després es pot organitzar per trams, per exemple. Exacte, el que passa és que és molt més laboriós. Jo crec que actualment és més fàcil si ho fas amb un grup molt més petitó, fas una franja i ja està. I si no, ho fas amb dies separats, que tampoc passa res. Perfecte. Després, de l'escola Emili Vallès demanaven si les accions es podien fer en zones boscoses o zones urbanes, així a nivell genèric. A veure, hi ha de tot. Es pot fer... Normalment aquesta campanya està més enfocada en espais naturals, ja siguin platges, lleres de rius, boscos, etc. Però també hi ha molts que ho fan en zones urbanes. I, de fet, a nivell europeu, Bèlgica, per exemple, la major part són urbanes. També llavors és un altre enfoc, és diferent. Perfecte. També ens demanava la Olga Llobet la diferència entre les dues aplicacions, Litter i Litterati, en cas que sigui administració pública, demanava ella concretament. A veure, hi ha 3 aplicacions. Una és, dues de caracteritzacions, que una és Mar Nova i l'altra Litterati. Totes dues el que fan és caracteritzar, és a dir, el que es comentava també, com es diu, l'Andreu de Submón, perquè tot és més o menys exactament el mateix formulari, etcètera, aproximadament. Amb aquestes, la gran diferència, Mar Nova és específic per platges i l'altra, la Litterati, és específic per boscs i lleres de riu. Les diferències són mínimes, són tipologia de residus que són més habituals, per exemple, amb un trobes temes de pesca, etcètera, coses així. Mireia, però em sembla que has barrejat noms. És la d'Eliter, no Litterati. Eliter, perdó. Eliter. I després, en canvi, l'altra és Litterati, que és la de Catalunya Clean Up Challenge, que és diferent, que és més de geolocalització. Llavors, en l'aplicatiu nosaltres sí que us posem, si feu caracterització, que és a dir, el comptatge, etcètera, ja us posem els hipervincles. Aneu per terra, doncs aquest. A més a més, quan us enviem el pack de neteja, us enviem els codis QR. Llavors, si voleu fer caracterització, doncs codi QR de platges, codi QR de boscs. I llavors ja directament hi aneu. I si no, ja ho teniu imprès, que també són 2 pàgines impreses. Perfecte, gràcies, Mireia. Després també, aquesta pregunta és una mica de nota, que fa la Carmen, no sé si la podrem respondre o li demanarem que ens acabi de preguntar, perquè feia relació a l'afectació de l'activitat per una disposició addicional tercera de la llei del voluntariat i l'associacionisme. De quina manera pot estar afectada aquesta activitat? Jo exactament no sé què conté aquesta disposició addicional tercera, no sé si algú pot respondre-li o li demanem que faci la pregunta una mica més concreta. Potser hi és ella i així ens ho pot... A veure si vol fer la pregunta a la Carmen, exactament a què es referia, si encara hi és. Si vol activar el micro, és que no sé si és. O si vol fer pel xat la puntualització de la pregunta. No tenim el repte de buscar-ho i contestar. Ho buscarem perquè, clar, no he pogut consultar. I després la resta de preguntes són les darreres que hi ha ara al xat, que fan totes referències als grups de Montboia, no? O sigui, les accions, és una mica com fer aquestes accions als límits dels grups. A veure, les estic veient ara. Si s'organitza una acció d'un grup Montboia d'una escola en plan sortida escolar, es podria fer amb tot el grup classe? Jo crec que, a veure, depèn de com l'organitzis. És a dir, si l'espai natural és gran i l'organitzes per espais a la gent, i dir, no tens per què barrejar grups. Aleshores, l'únic que has de pensar bé és quanta gent, quant material necessito. Vull dir, com que totes accions de neteja el que demanem o que recomanem sempre és, i sobretot si aneu amb nens, és prèviament anar a fer una inspecció prèvia per veure que no hi hagi alguna cosa que no toqui, no? I llavors ja podreu veure com diferenciar els grups. I si no, vull dir, llavors, veient el dimensionat amb el material que us donem, podeu ubicar en un lloc, doncs, aquestes 3 papereres de reciclatge les posem aquí, en un altre, aquestes 3 aquí, a l'altre, 3 aquí. Utilitzant aquests sistemes que, com es diu, que hi ha poca cosa, etc., i que podeu, doncs, uns nanos van amb les apps fent geolocalitzant, els altres van recollint. Vull dir, aquest cop hi ha molta versabilitat, llavors et dona molt de sí que crec que pensat una mica es pot ser versàtil si l'espai és gran, evidentment. Molt bé, i en aquesta línia també la Núria pregunta si les famílies són susceptibles a crear una acció. Som un grup de famílies, un grup Montboia d'una mateixa classe, però l'escola no vol implicar-se. A nosaltres ens encantaria fer-ho. Seria possible? Sí, les AMPAs i AMFAs i etcètera, de tot. A les AFAs tenim moltíssimes que organitzen. Sí, no hi ha cap problema. Vull dir que això sí, respectant distàncies, mascareta, etcètera. Vull dir que aquestes coses bàsiques, però no, vull dir que n'hi ha, igual que entitats. Sí, no hi ha cap problema. El Quim i la Fabiola de l'Ajuntament de Vic comenten això, que totes les activitats les van fer amb grups estables i bombolles de 10 joves. En la darrera intervenció fan aquesta puntualització. Gràcies. La Núria diu que no seria a través d'una AFA, sinó a nivell particular. Igual, no passa res. Pensa que, com es diu, que es pot... Vull dir, aquesta activitat permet molta versabilitat. Vull dir que no... I després, si no... També aquesta adaptació amb el Catalunya Clean Up Challenge, doncs si també aneu a un lloc en el qual hi haurà molt poquets residus, etc., doncs llavors potser amb l'APA és molt més fàcil. Però clar, evidentment heu de portar una bossa, recollir-ho, etc. Vull dir que sí que és totalment susceptible. Molt bé. I m'havia deixat una pregunta que feia la Mireia sobre les mesures de seguretat, que em sembla que l'has contestat pel xat, Mireia, pot ser? Que feia referència a mesures de seguretat. Li preocupava una mica el tema de les mesures de seguretat. Les mesures de seguretat durant o de temes Covid, entenc, no? Suposo que amb dues. A veure, les mesures de seguretat, nosaltres les bàsiques, si no estiguéssim en temps Covid, en el... Està penjat a la web, també, però hi ha un llistat de totes aquelles coses bàsiques que s'han de tenir. Doncs, per exemple, amb l'inspecció prèvia, veure que no hi hagi xeringues, veure que no hi hagi molts ferros o coses d'aquest tipus, més que res si aneu amb menors. Aleshores, és donar una ullada, veure-ho, etcètera, un dia abans, un parell de dies abans o una setmana abans, més o menys, no? Vull dir que identificar-ho. Aquelles zones on veieu que, com es diu, que no és... que, com es diu, que hi ha xeringues, etcètera, doncs en aquelles jo ja no ni hi entraria. El que heu d'avisar és anar a l'Ajuntament i dir, ei, aquí hi ha aquesta cosa, però nosaltres anem a netejar en un altre àmbit. També després temes de seguretat, d'accessos, etcètera, el mateix que faríeu una excursió normal i corrent. Després, quines altres coses? Doncs quan un cop comenceu l'activitat, doncs explicar, com que teniu el llistat de mesures, és justament llegir-les i recordar-les. És a dir, si trobeu segons quins elements, doncs aviseu abans al mestre o aviseu abans a l'adult, etc. Després, altres mesures. Sempre recomana portar guants, com es diu, però els adults ja porten, es posa un pack de 5 reutilitzables. Per què no en posem més? Doncs perquè moltes de les, en general, de totes les entitats repetiu any rere any, llavors ja moltes teniu molts materials i llavors la idea és que es vagi reutilitzant. I llavors després, per l'època Covid, estarem condicionats en la situació. És a dir, ara podem planificar una manera i ara tenim un confinament, doncs, com es diu, que és comarcal, no? Ai, que ja no és comarcal, però després no sabrem exactament com estan. Hem de veure una... Jo faria pla A, pla B, no? Vull dir que veure... Potser podem dissenyar el més restrictiu, però pensant que si ens obre una mica més, doncs pot ser el menys restrictiu. I veure com actuar. Després també hi ha molt sentit comú i després, evidentment, que qualsevol acció de neteja s'ha de comunicar a l'autoritat competent d'aquell espai i aquesta també us marcarà certes restriccions. Si ho feu al parc de Collserola, doncs, evidentment, ells tindran també la seva normativa que aplica, etc, que també demanaran prèviament. Vull dir, que tot l'aspecte ara es potser és una mica més condicionat, però si sou un grup molt reduït que aneu a fer una excursió i porteu les bosses i ho aneu a portar i sou el vostre grup bombolla o 2 grups bombolla, etc, però separats i tot plegat, doncs només que feu una notificació a l'Ajuntament, perquè si trobeu moltíssim i us han de recollir, doncs evidentment per notificar-ho, però ja està, no té més. Molt bé, i jo crec que ja la darrera pregunta de la Montse pregunta si els materials de recollida es demanen a l'Ajuntament. No, els materials de recollida es demanen a partir de residus.gencat.cat. Hi ha l'accés al formulari d'inscripció del Let's Clean Up Europe i allà tu entres l'actuació. Llavors, un cop la tenim registrada, que ara per això acaba el registre el dia 15 d'abril, nosaltres fem l'enviament des de l'Agència de Residus a tota la gent que s'ha inscrit. Llavors, és un pack de neteja que porta guants, bosses grans, bosses petites, amb aquesta idea de reutilització. Si imagineu-vos que vosaltres dieu que nosaltres volem fer una macroactivitat molt, molt grossa, etc, evidentment separats, etc, i tot plegat, i necessitarem molt més material. Ja pot ser. Bé, doncs ens contacteu, llavors busquem una manera. Quan sou activitats molt més grans, si ens contacteu, ja busquem una manera per enviar-vos més packs o per parlar amb l'Ajuntament perquè complementi allò que falta. Igualment, per exemple, moltes no teniu balances. Nosaltres en tenim, em sembla que són unes 8 de préstec. Doncs aquells ajuntaments o aquelles entitats que ens ho demaneu, doncs us incloïm la balança i després ens la retorneu. Hi havia una altra pregunta, em sembla que alguna d'elles, si hi havia algun cas d'alguna escola que havia col·laborat amb alguna empresa. Jo, la veritat és que ara ho estava pensant i no ho sabria dir al 100%. Sí que és veritat que es donen col·laboracions amb entitats, per exemple, com Submón, o entitats amb associacions, etc, moltíssimes. Amb escola i amb empreses no es dona tant el cas, però això no treu que no es puguin donar. Ara potser no, però sí que és veritat que les empreses normalment ho fan en 2 sentits. O bé com a RSC, o sigui, pels seus propis treballadors, de responsabilitat social corporativa, com una activitat, o bé per les activitats per famílies. Però per escoles... Potser sí, però ara no en soc conscient. Ara ha entrat una última pregunta en referència a si caldria contractar una assegurança per possibles incidències. Pregunta la Pilar. De fet, si ho fas com una activitat escolar, ja és una pròpia activitat que organitza l'escola i està emparada dins. Si ho fas amb una entitat, que per això va molt bé amb les entitats, com que elles ja tenen les activitats, sempre i quan tingui activitats de voluntariat, etc., doncs ells ja tenen una assegurança. Si ho organitza l'Ajuntament, sempre els demanem que l'Ajuntament també faci aquesta assegurança. De fet, en el full en el manual de descripció sí que us posa la necessitat de buscar alguna assegurança per puntualment si hi ha algun incident. Molt bé, i així en genèric tothom té molt d'interès a tornar a veure la sessió. Molta gent pregunta si tindrà accés a les ponències i on exactament es pot mirar la gravació. Això, si podeu concretar, crec que hi ha molta gent que té interès. Enric, això et toca a tu. Us enviarem un mailing a tothom amb l'enllaç. Estaran al YouTube de la Xarxa de Ciutats i Pobles, a YouTube Xarxa Sols i al YouTube de l'Agència de Residus, YouTube Residus.cat. Per tant, si no demà, pot ser que demà passat estigui, us enviem l'enllaç i també on tindrem les ponències penjades tant a la web de l'agència com a la web de la xarxa. Que si no demà, demà passat ho teniu tot ja. Gràcies. No sé, Paula, si has vist alguna altra cosa o vols fer algun comentari? També demanaven la web i ja l'he posat al xat, vull dir... Perfecte, doncs ja crec que ja estem al límit de temps, no, Mireia? Exacte, doncs bé, moltes gràcies a tots, moltes gràcies als ponents, a tota la gent que ha assistit i, tal com hem dit, des de l'organització us enviarem totes les ponències i la gravació i si teniu qualsevol dubte, doncs encantats. I ho tramitarem. I ja farem una mica més de recerca sobre aquesta pregunta que ha quedat sense contestar i també intentarem buscar-hi resposta. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Adéu. Adéu-siau. Moltes gràcies. Adéu.